El primer, com a bloc, aspectes és una mica el tema familiar, la procedència, una miqueta que ens expliquis. Bueno, vale. Bueno, suposo que llegiu el meu nom també, no? O no? Sí. O no cal? Ja et coneixem, però sí. Vale. Bueno, jo em dic Josefina Roma Riu. De fet, el carnet d'identitat hi tinc Maria Josefa, però tothom m'ha dit sempre Josefina. Llavors, els meus pares eren tots dos d'Alguaire, perquè la meva família descendeix d'Alguaire, al Segrià, la terra on hi ha ara el famós aeroport, i llavors, que fa servir tantíssima gent, i llavors és un tema molt, molt important aquest d'Alguaire, perquè tota aquesta família, tant la del meu pare com la de la meva mare, sembla ser que descendeixen d'aquells occitans que van arribar a Catalunya durant temps, perquè el poble d'Alguaire està ple de noms aparentment francesos, no? Vull dir, Casa Jaques, Casa Perrera, Casa Pierris, en fi, hi ha piles de la meva padrinera de Casa Pierris, la meva mare de Calton de Perrera, en fi, Cal Cambrai, que és la casa del Pep Molí, el d'Altafulla, el que va fer aquest llibre. Doncs vull dir que tot està ple de noms i de vocabulari francès, no? Bueno, devia ser occità, però ara a la llunyania tot sembla el mateix, no? Vet aquí que el meu pare va ser escolanet de Montserrat durant molts anys, també va ser el meu oncle i padrí, i llavors, bueno, allà és on van aprendre música, i després el meu padrí va ser organista i compositor i tota la cosa. I també va contribuir a l'obra del cançoner popular. Va fer una de les missions a Castelló. El meu pare, doncs, no va fer aquestes coses perquè, doncs, es va posar a treballar en una casa de filats, Casa Tecla Sala, que ja, diguem-ne, ja ha desaparegut. I després, doncs, bueno, amb ell li van sopegar la guerra a Barcelona fent el servei militar. I llavors la cosa va ser bastant fumuda, perquè es va trobar amb tots els bombardejos i treure els cossos de la gent que estaven sota les runes i tot això. La guerra realment, tant per el meu pare com per la meva mare, van estar molt dures, sobretot perquè després, malgrat que el meu pare era músic i va tocar la tuba durant tota la guerra, vull dir que no va tirar ni un tiro, simplement va tocar la tuba, doncs el van posar en un camp de concentració, perquè com que era de l'exèrcit republicà, doncs va anar a parar en un camp de concentració, i realment va ser una cosa molt dura. La meva mare, doncs, a casa seu eren molt religiosos, i llavors, doncs, també van patir durant la guerra, perquè al poble hi havia una comuna anarquista, i doncs, clar, elles eren jovenetes, les tres germanes que estaven allà, l'altra estava casada, doncs s'ho van passar bastant malament, perquè tot i que no els va passar res amb ells, i a més, doncs, encara que hi hagués una comuna, amb el meu padrí li van deixar prou de terra com perquè es mantinguessin una mica, no?, entre tots. I la meva tieta era mestra, o sigui que van sobreviure bé. Després de la guerra, doncs, va passar el que va passar, diguem-ne, no?, tot allò de la falange als puestos, de l'hablament cristiano, i clar, parlaven el que podien, però no s'entiende nada. I clar, pues, pobra gent, pues, s'ho passaven molt malament. Es van casar i van vindre a viure a Barcelona, al carrer Ataulfo, que al darrere de l'Ajuntament, i allà és on vaig néixer jo. Primer va néixer la meva germana i després jo. I llavors, vet aquí que els meus primers records d'aquest ordre són records
de zones devastades totalment, vull dir, runes i més runes per tot arreu, la canalla jugant per allí les pedres a sobre. Clar, hi havia molta canalla que es quedaven sense un ull, sense una mà, perquè hi havia bombes que no havien esclatat. La meva... I tu quin any que vas néixer? Jo vaig néixer... No, és només que mireu el carnet d'identitat, ja ho sabreu, el 12 de desembre de 1944. I la postguerra. Sí, sí. I llavors, doncs, clar, la meva mare, clar, acostumada al poble, això li semblava pues, les catacumbes, no? Perquè un carrer fosc, quan arribàvem al carrer Ample, havíem de tancar els ulls de tanta llum que hi havia. O sigui, imagineu-vos el carrer Ample, que és no res. Pues, llavors, pues, el carrer Taufó era negre, allò, eh? I allò havia sigut, sabeu, un palau. Però clar, devia ser uns altres temps. Aquell temps era una casa bastant, diguem-ne, que tot se'ns floria, els bolsos, les sabates, tot se floria d'una temporada per l'altra. Llavors vam anar a l'escola de les Vedrunes, vull dir, ara se'n diuen Vedrunes, però abans eren les Carmelites de la Caritat, se deien, del carrer Lladó, que ja tampoc existeix com a tal escola, i bueno, allí vam estar, vaig fer la primera comunió, allí, el 6 de maig de 1951, i bé, vull dir, tinc records força, força íntims, però força també divertits, no? La meva mare era molt religiosa, molt religiosa, i llavors ens doncs, feia llegir, no ens deixava llegir tebeos, i ens feia llegir les vides de sants. Hi havia un llibre que es deia Vidas de los Niños Santos. I bueno, tant mos feia llegir vides de nens sants que la meva germana i jo, quan arribava a prop dels Reis, això era idea de la meva germana, que consti, mos posàvem assentades al balcó amb els ninos que teníem, que eren de pedra, bueno, no deien de pedra, però allò era quix, i llavors els feia la meva mare, el cos i tota la cosa, doncs llavors els posàvem a sobre dels genolls i anàvem botant així, així fins que queien i es trencaven. I llavors dèiem que els havíem fet màrtirs. I vet aquí que això mateix vam fer amb els de la impremta de davall de casa. Hi havia una impremta i un dia la meva germana em va dir, saps què, farem màrtirs els de la impremta de davall de casa. I vam agafar uns maons que hi havia per allò, els anàvem tirant per una mirilla que hi havia, una riceta, pam, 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 vam pujar corrents de la meva mare i li van dir, escolti, el que està fent això, tal i qual, les nenes, oi? No, les meves nenes. Eren dues germanes només? Érem dues germanes, sí. I, bueno, clar, la meva germana tenia 2 anys més que jo i clar, doncs, era la que manava, no? I aquestes coses doncs, se li acudien amb ella. Eren molt divertides, però amb unes conseqüències una mica fortes, no? I, bueno, i mos passàvem molt de temps anant a esglésies, les salcorantores, totes les, vull dir, totes les litúrgies que hi havia, totes mos les seguíem, totes, totes. I llavors, bueno, nosaltres allà estàvem més o menys avorrides jugant pels bancs i no, vull dir, no gaire, eh? Ara vull dir, veus els crios a les esglésies i fa por, eh? Vull dir que Déus on se'n va parar, que no els hi deixin tindre, però llavors mos portàvem més o menys bé, però no tan bé. Eh? I bueno, després, de seguideta, recordo els estius que passàvem al Miracle, perquè com el meu pare havia sigut escolar de Montserrat, doncs allò eren benedictins, i doncs anàvem al Miracle en una celda, la meva mare estava bueno, enfadada com una mona, perquè clar, allò no hi havia aigua corrent, llum, la mínima d'una bombeta, sabeu, res més, no hi havia telèfon, no hi havia metge, no hi havia res. La meva mare, que tenia l'obsessió de que ens havíem de morir tots tuberculosos, doncs, perquè una germana del meu pare va morir tuberculosa després de la guerra, doncs bueno, ho passava molt malament. I vet aquí que allí vaig començar pues, a assistir a les vespres, no? A les vespres d'allí, que llavors allí hi havia escolania, cosa que la va desaparèixer de seguida. Hi havia una escolania i cantàvem molt bé i tal. I mentrestant, la meva germana i jo voltàvem per l'església i hi havia tota una capella dedicada als exvots. I era allò tan divertit. Jo després, ara de vella, he ajudat o contribuït, he fet aquella exposició que es va fer dels miracles del Miracle.
el catàleg, doncs jo també tinc la meva part i tot això, i clar, recordava tota aquella visió de doncs, la gent caient per un barranc o que estaven a punt de ser fusellats, era una cosa magnífica. O sigui, ho conto això perquè en realitat vull dir, les meves memòries només poden interessar potser els meus fills, potser sí o potser no, però ho conto perquè aquests han sigut els meus primers contactes amb la cultura popular, no? Aquestes, i amb la religió, perquè clar, la religió ha estat molt important a la meva vida, no solament perquè jo sóc creient, sinó pel fet que jo he donat antropologia religiosa, he fet molta recerca en religiositat popular, amb les aparicions marianes, vull dir, he treballat molt aquests temes, i clar, tot això em ve donat des del començament, no? La música el mateix, perquè clar, vull dir, a casa doncs, i malgrat que vull dir, música en sèrio només n'he pogut estudiar de gran, doncs, però ja hi havia un ambient a casa força, força interessant, no?, en aquest sentit. I clar, a mi m'agradava cantar i tothom, vull dir, a la casa tots vivíem molt la música. Vas estudiar-ne de música de petita? No, de petita no. Només n'hi vaig estudiar molt poc, però va ser per una desgràcia espantosa. Resulta que vam tindre una professora de piano que ens venia, de solfeig piano, que ens venia a casa. I llavors resulta que era una xiqueta joveneta de 15 anys, però es veu que no sé quin problema devia tindre, el cas és que es posava els dits al nas, se treia els mocs i mos els empegava les partitures. I llavors la mare, quan va, la meva germana, li va, que no devia tindre gaires ganes d'estudiar, li va dir a la meva mare, i la meva mare, com que tenia aquella obsessió per les malalties i tota la cosa, doncs es va acabar aquí. Clar, a mi em va ser molt greu perquè ja havia començat a veure com les dues mans podien anar separades al piano i que una feia una cosa i l'altra feia una altra. I per mi era molt important, però mira, es va acabar aquí perquè no se sap per quina raó no ens en van posar cap més ni ens van fer anar al conservatori ni res. Després vam fer batxiller i doncs en una altra escola, perquè aquella doncs, no feien batxiller i a casa volien que estudiéssim, i llavors vam anar a quines eren les dominiques de la presentació. Només que quasi bé ja no existeixen perquè han anat tancant les escoles. Una era aquí a Bellafila, n'hi deien Bellafila, que era una traducció o una transcripció fonètica de Belfil, la Mare de Déu Nena, i jo vam anar més amunt perquè la mare, obsessionada també perquè tot això d'aquí era molt fosc i molt poc saludable, vam anar a l'Eixample, que tampoc és res de l'altre món, però la mare es pensava que ja sortíem una mica d'aquella cafurna. I llavors doncs, vam anar a aquella escola de les Dominiques de la Presentació, una escola molt interessant, tenien la casa mare a França, però la major part de les monges eren mallorquines i no sabien pràcticament castellà. I no us ho podeu arribar a imaginar les coses que vaig arribar a aprendre absolutament errònies. Per exemple, només me'n recordo d'una, que era quan acabàvem la classe, mos deien, en lloc de dir, clar, haurien d'haver dit plegueu, no? O pleguin, si mos tractaven de vostè, però mos deien doblen. Ja us podeu imaginar que això no tenia res que veure amb el castellà. Pues no, va ser fins ben gran que no me'n vaig donar compte que això era una animalada. Però clar, si vaig aprendre castellà va ser gràcies a la literatura, si no, no hauria après, vull dir, perquè era una cosa, no ho entenc, com vos feien classe de castellà aquelles dones, Déu meu. Però eren bones mestres, per això. Llavors jo vaig tindre la mala sort de que em vaig quedar sorda. Als 5 anys me van operar de les amígdales, perquè llavors operàvem sistemàticament de les amígdales a tothom. I llavors, a partir de llavors, ja no tenia les amígdales, però em van vindre unes otitis monstruoses i clar, me van deixar uns timpans com un colador. O sigui, horrorós, no sentia pràcticament. I llavors la meva mare m'havia de tocar així, de cara, i me parlava. Clar, jo la veritat és que no he notat cap problema amb això, més aviat, vull dir, això em va portar a llegir moltíssim.
I jo llegia tot el que em venia a les mans, trossos de diari, el que calgués, tot ho llegia. I a l'escola no em va fer cap problema, però clar, la gent sabia que no era gaire oient. Això fins als 11 anys que vam donar amb un metge que em va sentar en una cadira i em va dir: nena, ara no em mosseguis que em faries mal. Es va posar un guant i em va treure les vegetacions així, amb una pessigada. I bueno, una sanguinera i una por. Vaig passar molt mal rato. Però acte seguit ja hi vaig sentir. Mira, però em va posar una sonda per aquí a l'orella, unes coses monstruoses, però vull dir, després de les seves cures, que eren bestials, era un home que era molt bestial, però molt bon metge, doncs me vaig curar. I llavors he sentit gairebé a la perfecció, fins fent treball de camp a Graus, fa qüestió de 4 anys, que se'm va posar un trabucaire al darrere, en un carrer molt estret, i jo no el vaig veure. I llavors, si me l'havia vist, clar, hauria fet alguna cosa, però com que no el vaig veure, doncs va tirar una trabucada i se'm va emportar el 20% de cada orella. Cada orella he perdut el 20%. I això, doncs, ningú m'ho ha reconegut com un accident de treball, eh? Però no, vet aquí que així estan les coses. Doncs, bueno, això és una mica la meva infantesa. Després, quan vaig tindre 30 anys, hi havia una monja, pobra dona, que va agafar una tuberculosi. La tuberculosi es mos perseguia i llavors me'l va encomanar. I una pleuresia, que era una tuberculosi, però només a la pleura. I llavors la meva mare, recordo que em mirava com si ja fos difunta. I vet aquí que això, quan... l'escola al mateix temps va tancar i em vam haver d'anar a una altra escola, a l'Estonac, i finalment el preu el vaig acabar fent a l'institut nocturn, perquè com que jo volia passar història, llavors era el temps que estava romàntica i tota la cosa, i feia poesies i tal, i llavors aquelles dones volien que jo fes matemàtiques, no ho vaig voler fer, perquè es veu que per matemàtiques valia tantíssim. Ho puc dir perquè ara no valgo res, però llavors sí. I llavors, vaig anar a l'institut nocturn. I vaig ser l'única que vaig aprovar del curs nocturn. Pura xamba, eh? Però ho dic perquè, mira, és una cosa curiosa, no? Però no, vaig ser l'única, sí, mare de Déu. I va ser perquè em vaig aprendre de memòria tant el llatí com el grec. Jo no n'havia fet, me'l vaig aprendre de memòria. Herodot. I Tito Livio, Titus Livius. El cas és que d'això que vet aquí, que després vaig començar a fer lletres, perquè clar, vaig canviar de ciències a lletres, no? Amb gran disgust de tothom, perquè clar, tothom me veia com una persona, una eminència, una Einstein, eh? I resultava que no, que vaig voler fer història, que era la cosa més tirada del món. I llavors, després, vet aquí que vaig fer història, i quan estava fent tercer de carrera, llavors teníem una assignatura que es deia etnologia. I mos la donaven per compte, diguem-ne, per encàrrec del doctor Pericot, que era el catedràtic de prehistòria, arqueologia i un munt de coses, doncs, ho donava l'August Panyella del Museu Etnològic. I llavors l'August Panyella mos va entusiasmar, mos donava les classes al Museu Etnològic. Pujàvem el divendres, primer anàvem al Museu Arqueològic, mos donaven l'arqueologia allí, i després anàvem al Museu Etnològic i mos donaven l'etnologia. I sí, em va agradar moltíssim. I llavors li vaig demanar al doctor Pericot, dic: escolti, miri, a mi m'he assabentat que a Biologia fan antropologia física, i jo m'agradaria fer-la. I dic: però coincideix amb la seva classe. I llavors em va dir, diu: tranquil·la, vaig a la classe d'antropologia física. Vale. Vaig anar a classe d'antropologia física, però després va examinar ell. Vull dir que, clar, vaig tindre les meves dificultats per acoplar tots els apunts i estudiar i tota la cosa, perquè clar, de fet estava fent una altra cosa en aquell temps.
I bueno, vaig tindre la sort d'estar amb el doctor Fuster, el doctor Alcover, que era el rector, però el rector no venia mai perquè tenia d'altres coses per fer, i llavors era el doctor Fuster, que pobre home, va morir molt aviat. Només hi havia un jesuïta i jo, que érem de lletres, tota l'altra gènere de biologia, és clar. I allí vaig començar a prendre contacte amb l'antropologia física, que em va encantar. I bueno, vet aquí que, com que el senyor Panyella va veure que jo volia fer antropologia i que m'entusiasmava, fixeu-vos-hi, me va donar classes particulars d'antropologia. Pujava cada setmana al museu, als cursos següents, i llavors li portava les lectures que jo havia fet, que ell m'havia dit que fes, tretes de la seva biblioteca, li deia el que m'havia semblat, i me donava la classe a ell. I després, doncs, clar, me'n donava una altra i jo en donava. O sigui que vaig fer més antropologia de la que tocava, perquè va ser així, no? Vaig tindre aquesta gran sort, no? Clar, també m'agradaven moltes altres coses, però bueno, tot no es podia fer. I llavors, vet aquí que després, a l'últim curs, l'últim curs d'història, el doctor Vilà Valentí, de Geografia, em va dir, escolti, he vist que en un examen vostè em posava un comentari del Hugo Adolf Bernazzi, que era un de l'escola de Viena, que eren els llibres que jo podia manejar, perquè tampoc és que n'hi haguessin tants per aquí. I dic, sí, perquè m'ha fet molta il·lusió, perquè he vist una cosa dels pobles nilòtics, etc. I llavors em va dir, ah, voldria anar a Madrid a estudiar antropologia. Dic, oh, saps, a vegades me convides, perquè jo havia anat a Anglaterra alguns estius, però per aprendre anglès, perquè el senyor Panyella, quan li vaig dir que volia anar a Viena, amb l'escola de Viena, que estava més morta i difunta que no vegueu, clar, jo no tenia gaire noció de res, em va dir, deixa-t'ho estar, això, aprèn anglès, no aprenguis l'alemany, aprèn l'anglès. I llavors doncs, vaig aprendre anglès, però va ser tot per la mateixa intenció. I clar, doncs, a Anglaterra jo vaig visitar els museus, tal, i vaig dir, oh, si pogués estudiar aquí, però clar, si no tenies una beca allí, era mortal. Els meus pares no anaven per pagar-me una beca a Anglaterra. Llavors, clar, quan em van dir això de Madrid, quan vaig dir, pues mira, no vaig a Oxford, però em vaig a Madrid. A Madrid ja hi havia estudis d'antropologia, diguéssim. Era un postgrau del doctor Esteve que acabava de vindre de Mèxic. Llavors, no se sap per quina raó, no el van deixar vindre a Barcelona, aquelles coses del Ministeri d'Interior, i el van fer quedar a Madrid. I llavors allí ell va tindre molt contacte amb l'Institut d'Estudis Hispànics, i bueno, i en fi, va estar treballant allí molt, i va fer aquest postgrau al Museu d'Antropologia de Madrid. I així va ser quan vaig fer tot un curs d'antropologia a Madrid. Això era un curs, i després fèiem un treball de camp que el vaig fer al Pirineu Aragonès, perquè ells ens volien portar o bé a Cantàbria o al Pirineu Aragonès. Jo pensava, ai, tant de bo que sigui el Pirineu Aragonès. I perquè clar, a casa nostra, sent del Guaire, que són a dos pobles d'Aragó, doncs, hem tingut sempre molta relació amb l'Aragó. Llavors, doncs, m'hi trobo com a casa. I vet aquí, doncs, que vam anar a la vall de Gistaín, a mi em va tocar Plan, el poble de Plan, aquell dels solters, i després, bueno, d'altra gent van anar a Sant Juan de Plan, d'altra gent a Bielsa, i jo em vaig quedar allà a Plan, amb l'Isidoro Moreno, que ha estat catedràtic d'antropologia a Sevilla. I, bueno, i els avatars que ens van passar per allí, doncs, també són divertits, però vale. I llavors, jo vaig estar treballant allí i em van quedar ganes de seguir treballant, no? Clar, quan vaig arribar a Madrid, el doctor Esteve em va dir, diu, vostè vol acabar la tesina enguany? Dic, sí, perquè jo estava fent la tesina amb el senyor Panyella, i llavors estava fent una cosa sobre la discriminació als immigrants. M'interessava aquest tema i havíem començat a treballar, però vet aquí que clar, em va dir, vol acabar? Em va dir, sí, clar, vaig pensar, mira, si me'n torno a Barcelona i ja he acabat la tesina, escolta tu, ja serà una altra cosa, perquè allò pintava per a molt llarg l'altre. Llavors em va portar al museu, que era un museu,
bueno, una cosa de pel·lícula de por, fosc, negre, hi havia una conserge que portava com unes xarreteres així, bueno, que a més cridava la gent que hi anava, no està tan siquí, no sé quantos allà. No. Aquell museu tenia una làpida enorme del fundador del museu, que no us ho perdeu, però el fundador del museu se li va morir la filla i llavors la va dissecar i la portava al cotxe amb ella i la passejava per Madrid. O sigui, imagineu-vos quina cosa més angoniosa era aquell museu. Jo llavors no ho sabia, però després ja me'n vaig assabentar del que era allí. El doctor Esteve va fer una feinada de por, allò ho va posar modern, va ser una cosa, bueno, fantàstica. Allí vaig tornar a aprendre antropologia física, estadística, moltes coses. Vull dir, vaig disfrutar com una boja. Vaig conèixer el doctor Lisson Tolosana, el Carmelo Lisson, que era de la Puebla de Alfindén, d'allí on són les magdalenes, la vella Easo. Doncs li va fer un llibre que es deia el Belmonte de los Caballeros, però tothom sabia que era la Puebla de Alfindén, perquè abans els antropòlegs el que feien era disfressar el nom, però tothom acabava sapiguent-ho. El que passa és que es pensaven que ningú els hi llegiria del poble, però clar, quan van començar a veure que la gent els hi llegia, doncs van dir, això ja s'ha acabat, ja no podem dir segons quines coses, no? Perquè llavors ho tiraven, bueno, el que volien, no? I deien, doncs, el que els semblava, doncs, veritat o no, però vull dir, s'ha de tindre molt en compte de la gent que t'han ajudat a fer un treball de camp, perquè clar, la gent que t'han ajudat no són els informants, sinó que són gent que t'han ensenyat a tu com era la seva cultura. Fa poc, fa qüestió de 3 anys o així, se va morir una senyora de Fanlo, que jo havia anat allí a fer treball de camp, i li havia dit des de bon començament, miri, jo vinc aquí a aprendre, vinc aquí a aprendre, així és que vostè, jo faré el que vostès farien. Què fan vostès? Anar a rentar la roba al safareig públic? Doncs pues jo vinc amb vostè i li ajudo a rentar la roba. A rentar els plats d'aquí? Doncs pues, a treure l'herba de les buerdes i tirar-la baix perquè les vaques se la mengin, doncs això faré. Us dic que feia doncs, el que feia tothom, no? I llavors bueno, vam quedar molt amigues, tant que era la padrina d'un fill meu, o sigui, perquè veieu que realment doncs, allà on vas realment fas molta amistat al fent treball de camp. Bueno, doncs, el cas és que el doctor Esteve em va dir, miri, vingui amb mi, i em va ensenyar unes vitrines marron fosc, amb un fondo fosc, uns objectes foscos. Diu, veu aquests objectes? Se'n diuen anitos. I els fan els igorrots de Filipines. Això és el que vaig fer molt més tard, un article aquí. Doncs és potser l'única cosa interessant que he fet sobre després de la tesina. Vaig treballar com una boja amb aquesta tesina i vaig treballar 4 anys. M'havia dit un any, A part que el doctor Esteve li havia fet fer la tesina de lo mateix amb una altra noia de l'any anterior. I clar, aquella noia em va agafar i em va dir, què t'has cregut fer una tesina sobre el mateix que he fet jo? No ho podies haver preguntat, tal i qual. Diu, no, sí, ell m'ha dit que la fes d'això. Jo, si jo no la volia fer, si jo estava d'una altra cosa. Bueno, sí, un any. Resulta que aquestes escultures són representacions d'abans passats. Clar, si comences a rascar, a veure què és, allà al museu hi havia poca informació. A les biblioteques hi havia poca informació, que vaig pensar, ja està, me'n vaig a Filipines i acabo de fer la tesina allí. I fet, vaig començar a demanar beques, no me'n van donar ni una, bueno sí, una me'n van donar. Llavors l'Institut de Cultura Hispànica, doncs, bueno, se'm van riure a la cara, que s'ha cregut vostè, bueno, va. Jo pensava que estaven per això, però no. Això quin any era? Això era l'any 67, l'any 67. I llavors vaig escriure al Ministeri d'Assumptes Exteriors i els vaig demanar una beca, i aquestes me la van donar. I em van cridar, un director general,
una taula d'aquestes tornejades preciosíssimes que tenia el seu despatx, i llavors em diu, miri, li hem concedit una beca de 7.000 pessetes. Clar, quan vaig sentir això, li vaig dir, escolti, vostè sap on és Filipines? Perquè, escolteu, això, o 6.000 pessetes, em sembla que eren 6.000, perquè traslladat en euros, en això són 36 euros. I sabeu què em va dir? És que quan se compta això sembla que estiguis inventant-te coses. Em va dir, miri, vostè és rai als joves. Clar, jo llavors era jove. I em va dir, diu, surt un vaixell de càrrega, no sé de quin port d'Espanya, i fa una travessia i que dura un any fins a arribar a Filipines. I diu, i vostè vol que jo vagi amb un vaixell ple d'homes durant tot un any allí sol, au venga. Diu, bueno, pues lo toma o lo deja. I vaig dir, pues mira, ja ho té. I ho vaig deixar allí mateix. Imagineu-vos quin panorama. Vaig dir, però jo, llavors quan sortia d'allí vaig dir, ara ho entenc tot, ara ho entenc tot. Les relacions exteriors d'Espanya les entenc totes. Perquè, clar, bueno, el cas és que d'això que finalment doncs, veien que allò no tirava endavant i que m'exigien aquesta tesina, vull dir que ara ja estava posada i estava fins al coll, havia de seguir endavant. Llavors vaig fer una cosa que després els he ensenyat als meus alumnes perquè és magnífica. Me'n vaig anar a tots els convents que havien estat a Filipines, a la zona aquesta, a les primeres èpoques de la conquesta de Filipines. I allí, als seus arxius, trobava cartes dels missioners, trobava publicacions de revistes que havien fet, en fi, revistes actuals, que fixeu-vos-hi bé, a les revistes actuals, els mites dels pobles, dels altres pobles, se converteixen en contes infantils. O sigui, coses tan sagrades com l'origen de la Terra o la primera parella que va poblar el món, tot això es converteix en contes infantils. I clar, ho posaven amb les revistes i les coses per a canalla, doncs eren els mites dels Ifugao, els vaig aprendre tots a la d'això, a una revista que feien els dominics del Covendas. Fixeu-vos-hi. I així és tot, els franciscans de Pastrana, els agustins de Valladolid, els agustins de Valladolid se van portar tan bé amb mi, tan bé, eren més o menys clausura, i llavors van fer uns exercicis espirituals, i clar, jo ja no podia seguir estant allí. Havia contactat amb l'arxiver i bibliotecari, que era català, i que em va donar totes les facilitats per a consultar el que volia. Clar, vaig consultar el que vaig poder, però tampoc tant. Però llavors em van dir, bueno, miri, sap què farem? Li habilitarem a la garita del porter i li anirem portant les coses que vostè ens digui. Llavors doncs els objectes, que ara tenen un bon museu, doncs els objectes me'ls anaven portant. Jo els anava fotografiant, anava fent el que podia, anava transcrivint els llibres, fins que vaig dir, és que jo ja me n'he d'anar, vaig dir, dic, però no he acabat de llegir aquest llibre, diu, un llibre del segle XIX, emporti-se'l, ja mos l'enviarà. I així ho vaig fer, vull dir, i fins i tot aquell mossèn que era filipí, que se n'anava a Filipines, després de camí a Filipines va passar per casa dels meus pares aquí a Barcelona i clar, el van atendre i van menjar a casa i tota la cosa, però ells no en sabien res, vull dir que va ser molt divertit. I dic que es van portar amb mi d'una forma magnífica. I així a cada puesto, vull dir que vaig anar, va ser magnífic. I això són unes fonts riquíssimes per l'antropologia, riquíssimes, perquè resulta que els missioners feien la descripció dels pobles, encara que només fos per dir, i adoren a los ídolos que tienen forma de tal. Doncs ja està, ja tens una noció de lo que eren, no? Hi ha una definició que és boníssima, que vaig trobar amb una descripció d'un missioner que escrivia a la casa mare i deia, no sé si eren
no sé quins eren, si els Kalinga o uns d'aquests pobles, o los Ilongotes, un d'aquests pobles del nord de Luzon, diu, creen en la Santíssima Trinitat. Diu, almenys així lo manifiesten quan se les pregunta expressament. Que és una frase magnífica, me la vaig aprendre de memòria, perquè vaig dir, això relata exactament com eren les missions en aquells temps. Vull dir que era una cosa, doncs, clar, creies en la Santíssima Trinitat? Sí, sí, sí. Ja, és clar. No sabien ni el que els deien perquè no coneixien l'idioma. Bueno, ara me n'alegro de no haver anat a Filipines per una raó, perquè aquella zona on volia anar hi havia caçadors de caps. Vull dir que tallaven els caps, encara als anys 80 i pico, gairebé 90, encara s'havien trobat amb gent que turistes que vagaven per allà, els havien tallat el cap. O sigui que penso, mira, almenys he fet una vida més llarga, no? Que, si no, sabeu com hauria acabat, no? Bé, amb tot això vas acabar els estudis, diguéssim. Sí, vaig acabar els estudis allà, però em vaig emportar la feina, perquè també la col·lecció pastells dels jesuïtes també era important. Vull dir, bueno, vaig registrar molts arxius i amb això vaig poder fer coses molt interessants, vull dir, vaig descobrir coses, en fi, tot molt maco. Era una tesina que llavors mos ho feien en sèrie, mos examinàvem tots, així, i llavors parlàvem 5 minuts cada un i vaig pensar, mare de Déu, tant treball per només 5 minuts. Per això dic que això és probablement una de les poques coses que he fet sobre Filipines perquè a ningú li interessava. Si deies, escolta, m'agradaria publicar això, deien algú. I a continuació, diguéssim. No, i llavors, és clar, quan vaig arribar aquí, el senyor Panyella també, vull dir que al senyor Panyella li tinc que agrair moltes coses, el senyor Panyella li va dir al doctor Esteve que a mi, per mi demanés una beca d'aquelles com n'hi deien, de formació de personal investigador del Consejo, vull dir, el Consejo. I llavors la vaig demanar i me la van donar. I bueno, va ser molt bo perquè vaig poder estar al Consejo 4 anys fent la meva tesi. Bueno, fent la meva tesi era un dir perquè el doctor Esteve no tenia secretària. I llavors doncs, moltes coses les hi havia de fer jo, des d'anar a buscar llibres a correus que li havien enviat, doncs, coses com aquestes. No? I llavors, doncs, bé, llavors podia ser ajudant, no? Era compatible amb ser ajudant, i llavors vaig ser ajudant a la universitat. I així es vaig anar fent, diguem-ne, la meva carrera universitària d'un pas a l'altre, d'un pas a l'altre, però clar, llavors tenia que fer la meva tesi, també. Però ja us dic que això em va costar 4 anys, i la tesi també em va costar 4 anys. O sigui, feia simultàniament una cosa i l'altra. La qual cosa, doncs ja em direu, lo de l'any va quedar absolutament en suspès. I després doncs, vaig fer la meva tesi, clar, sobre l'Aragó. Me va fer molta il·lusió fer l'estudi de la música. Ah, anava a dir, però tu vas fer una tesi doctoral sobre música. Sobre música. Sobre... Ja havies estudiat música llavors? Sí, llavors ja havia estudiat música. I llavors vaig poder, però a més d'haver estudiat música, vaig tindre la sort que ja llavors ja hi havia cassets. I cintes enregistradores, que jo per fer els dictats de música tardo molt. Vull dir que no era aquell com el meu oncle, que cantaven una cosa i ho anava transcrivint immediatament. Hi ha molta gent així. Com es deia el teu oncle? Josep Maria Roma. Que havia treballat amb el cançoner. Sí, sí, sí. I llavors, doncs, clar, vull dir, ell hi anava en qualitat de música i, bueno, immediat. Però jo no sóc així, jo no tinc aquest do. I llavors, i haver-ne estudiat de gran, doncs, això costa molt més. I llavors, però clar, teníem les casets, i llavors doncs, posaves la caset tantes vegades com volies, fins que ho transcrivies bé, no? Ja està. I llavors, bueno, vaig intentar estudiar per què, què era més important, si la unitat pirenaica, quines coses més grandioses, si la unitat pirenaica o bé els camins longitudinals, que eren els de la migració de la transhumància. I llavors doncs, vaig dedicar-me a estudiar això i sobretot doncs, a la música tradicional d'allí, moltíssim, perquè clar, era magnífic, em va encantar piles de gent, fins i tot un senyor a Bielsa que estava molt malalt, crec que ja es va morir d'això, vull dir, no sé el que tenia, però ja estava, vull dir, bastant a punt de morir.
I llavors vaig anar allí perquè me l'havien recomanat, ui, aquell senyor sap moltes coses, tal. I vaig anar i la família em va dir que ni parlar-ne, que estava molt malalt i que això no podia ser. Dic, no, no, dic, no s'amoïni. Dic, jo prefereixo quedar-me sense aquestes músiques absolutament, eh? Dic, no passa res. Dic, primer és la tranquil·litat d'aquest home. I l'home que ho va sentir va dir, no, jo vull cantar, jo vull cantar. I pobre home, tot que mig s'ofegava, me va anar cantant una missa d'aquelles pare gregorianes que jo he tingut la sort de trobar-ne unes quantes. I pensar que quan jo era petita, al Guaire hi havia un senyor que es deia Francho, que d'això que cantava aquestes misses. Misses pare gregorianes són les misses que d'això que venien de la tradició mossàrab i que havien sigut contaminades pel gregorià, d'alguna manera. És a dir, que amb diferents quantitats i percentatges, eh? N'hi ha que són més mossaràbiques i n'hi ha que són més gregorianes, no? Simplement, doncs, clar, la gent tenia aquella tradició i doncs, acabava fent coses semblantes a lo que era la seva tradició. Aquesta és la qüestió d'aquesta. Li vaig deixar alguna cosa a en Josep Cribiller. No, em sembla que no era això, era una altra cosa que li vaig deixar. D'aquestes misses, a Catalunya n'has trobat alguna? Sí, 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 al Guaire. A mi sona alguna cosa, fins i tot pel Penedès, eh? Sí, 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 no, bueno, segur que n'hi ha moltes, perquè a tot arreu hi havia aquesta tradició. El que passa és que, clar, doncs el gregorià va arrasar amb tot i, clar, va anar conquerint tot. A mesura que la gent tenia més cultura, diguem-ne, erudita, pues sabia més gregorià que no pas l'altre, llavors s'atensava més, però la gent del poble, i a més els homes, que eren els que cantaven això, cantaven ara un, ara l'altre, anaven cantant les... Perdoneu, però jo també ho necessito. Preparem un moment, si voleu. No cal. Doncs llavors resulta que jo les havia sentit i em feien morir de riure, pensava, com se'n va, però que malament que canten. I després pensava, mare de Déu, que estúpida que eres. Hi va haver un senyor al Guaire, el Gumercindo de Moix, que em va cantar fragments d'una missa de la Vall de Solana, que ell havia estat mestre a la Vall de Solana, a la d'Agó. En fi, jo n'havia trobat aquestes de Bielsa i en fi, vaig trobar coses molt, molt interessants, coses que només existien per Europa a l'edat mitja. En fi, va ser una cosa molt maca, tot plegat. I clar, vaig presentar la tesi, però l'hora de presentar la tesi va ser un altre drama rural d'aquells. Perquè... La tesi era exactament? El títol de la tesi? Sí, em sembla que era anàlisi funcional de la cultura musical en l'Alto Aragón, una cosa així se deia. No, però llavors, al començament vaig posar una poesia, feta per mi, esclar. Llavors, bueno, resulta que jo me vaig casar a l'1 de novembre de l'any 70, el dia de Tots Sants. I llavors resulta que el meu home és d'un poble de Badajoz que es diu Cabeza del Buey. Llavors, bueno, ell és arquitecte, ens vam conèixer també cantant en una coral, perquè jo sempre he cantat amb corals. I llavors, doncs, ens vam casar, però quan vam decidir casar-nos, doncs, com que ja ens coneixíem, doncs, vam fer els papers i tan aviat com van estar. I mossèn Llorenç, del Consejo, em va dir, diu, mira, quina manera de fer, segur que devies dir, què faig, me compro un paraigües o ve'm caso? Jo això li vaig recordar molts anys després, dic, miri, dic, tinc 9 fills, què li sembla, que anava per un paraigües? I llavors, bueno, el cas és que, clar, me vaig casar, vaig tindre un xiquet que es diu Galdric, que segurament el coneixeu perquè... El Galdric és el gran? Sí, sí, el Galdric és el gran, sí, i tant. El vaig tenir fent la mili. Sí, sí, ja ho sé, ja que va vindre aquí. Bueno, aquí no. Jo era el seu tutor, diguéssim. Ah, sí, sí, però bueno, després, bueno, ara dona classes a l'ESMUC de... Bueno, la d'Agot dirien de Gaita de Boto, però de Cornamusa. Ens va venir a ajudar a fer una base de dades
per la que era incipient aula de música tradicional, sí, que després tu vas fer... Sí, va haver de donar allà classes allí de folclore. Veu crear una assignatura de folclore per als músics. Sí, sí, sí. Que això també va ser una... Va ser molt maco, allò. Després, doncs, clar, el Galdric doncs, era un nom que ja portava de cap des de feia molt temps. Quan anava a l'Escola Cantòrum de la Universitat, doncs cantàvem una sardana que es deia Empordà i Rosselló, no sé si l'heu sentit anomenar, jo tampoc l'havia sentit anomenar mai, que es deia això, i deia, el Rosselló tothom me diu Galdric, ah? Vaig dir, aquest és un nom molt maco, si un dia tinc, o sigui, ell ser padrina d'algú o tinc un fill, li posaré Galdric, li vaig posar Galdric. Llavors, el segon fill va néixer l'any següent, el 72, que va ser quan vaig presentar la... 72, sí, el 72 vaig presentar la tesi doctoral. Llavors jo estava treballant a Casa Folk, que eren aquests que ara l'Estela Folk ha cedit gran part del seu material al Museu de les Cultures del Món. Pues, abans el senyor Folk, el seu pare, tenia, tots eren col·leccionistes, l'avi era col·leccionista de minerals, i tenia la col·lecció de minerals més important d'Europa. Bueno, és que eren molt rics, eren els amos de la Titan Lux, que després de la guerra eren els únics que estaven acreditats per a tindre una fàbrica de pintures. Llavors, ve aquí que una companya de curs que havia estat també conservadora aquí al museu, no sé si conservadora o directora, ara no ho sé, la Rosa Subirats havia sigut del Museu Picasso, clar, ens coneixíem del curs i sabia que jo em dedicava a aquestes coses que m'interessava molt, m'hauria agradat molt anar a Filipines o a d'altres països del món, però com que es va tancar aquesta porta em vaig haver de dedicar a una altra cosa, o sigui que la meva vocació cap a la cultura popular, d'acord que era, ja la portava, però al tancar-se amb altres portes vaig dir, doncs mira, és igual, mentre hi hagi societats, hi ha antropòlegs, no hi ha cap problema. Doncs ella va parlar amb aquella gent que necessitaven algú que els fes de conservador allí i em va dir a mi, vaig anar, em va fer una entrevista i em va dir, vale, i n'hi vaig anar. Clar, llavors, doncs jo anava allí, era una cosa una mica dramàtica perquè tenien uns gossos espantosos, que es diuen Chow Chow, me sembla, que són uns gossos xinos, però que els tenien adormits durant el dia i a la nit els despertaven perquè vigilessin i tenien un guàrdia civil retirat que els deixava que els vigilava perquè no els interessin a robar. Allò era tot un panorama. Jo he vist moltes coses, però aquesta n'he vist moltes en aquella casa també. I llavors resulta que, clar, quan havia de sortir pel jardí i pensava, ja estan els gossos, jo sempre he tingut molta por als gossos, i trucava a les criades i deia, si us plau, agafeu-me els gossos mentre estan jo surto, si no hacen nada. Aquells gossos, segons la classe social que eres, t'atacaven o no? No m'ho havia pensat mai que era així, però és així. Atacaven el lampiste, el fuster, gent així. Sí que estaven ben entrenats, vaja. Però els amics d'ells, doncs no, era molt divertit. Però clar, jo m'ho passava molt malament, sortia de nit allí. I clar, mentre baixava per l'avinguda Pearson, que és allà on tenien d'això, doncs hi havia homes que anaven en cotxe i es pensaven que tu estaves fent al carrer, no? I clar que el feies al carrer, però a tota pressa, no? I llavors resulta que jo anava allí i me vaig començar a trobar malament. Vaig pensar, ui, això que et passa costa. A l'endemà jo llegia la tesi. I dic, mare de Déu, ja només me faltava això. El crió es va retrasar 13 dies. Semblava que ho aglorava. Així és que jo me trobava malament, a veure si ja estaràs de part, no, vaig anar cap a casa, em trobava cada vegada pitjor. Diguem-ne, els dolors de dilatació cada 3 minuts, això està molt malament. Total, que vaig a les instàncies del meu home, vaig trucar al metge, i llavors vingui cap aquí, i ja està,
vingui cap aquí, va ser quedar-me allí i al cap de poc rato, pues, bueno, poc rato, el que va ser, vaig acabar tenint la criatura. Llavors, clar, allò eren les 4 del matí o 6, quan vaig acabar, ja estava a l'habitació, vaig veure el nano, tota la cosa, un nano molt maco, però molt petitó, però molt boniquet. Molt bé. Llavors, aquest li va posar Urbez, perquè Sant Urbez és un dels sants importants de la muntanya, i quan me van dir que era un nen, me vaig posar a cantar els gojos de Sant Urbez, perquè per mi era molt important. Bueno, bé, llavors resulta que... Vols que... No, no, fem, no. Fem una mica, sí, home. No, que us acabo de contar lo de la tesi, home. Ah, bueno, llavors, vinga, acabem amb la tesi i ho dic per què. No, bueno, però és que m'emociona, perquè no, clar, sí, home, lo sí. Dels gots és molt... Perquè tu ja, o sigui, ja t'havies aficionat sí, als gots. Sí, jo des dels 16 anys era sòcia dels Amics dels Gojos. Perquè m'interessaven molt, però molt. I llavors sempre, tota la vida, he anat al darrere dels gots, no? I en sé uns quants i tal. Bé, i ara n'he fet jo mateixa, he fet la música, he fet la lletra, moltes coses dels gots. Llavors resulta que, clar, jo havia cantat els gojos de Sant Urbez a la cova de Sant Urbez, i el van batejar a la cova de Sant Urbez. On era això? Això, bueno, a veure, una mica més amunt de la Insa, a la vall de Nyiscló. No sé si vosaltres ho coneixeu, però és un posto meravellós, i allí hi ha la cova, una de les coves on va estar Sant Urbez. I bueno, doncs, me feia molta il·lusió batejar-lo allí. Que això també va ser un altre drama. Sí, perquè hi havia un capellà que no el volia batejar perquè el padrí, o sigui, la padrina era aquesta senyora de Fanlo, però el padrí era l'Àngel Conte, que era del Partit Comunista. I jo no ho sabia, que era del Partit Comunista, bueno, però encara que ho hagués sapigut no hauria passat res. Vull dir, però resulta, vull dir, perquè el padrí ho pot ser també. I llavors, però aquell capellà venia de Fernando Po. O sigui, ell havia estat de missioner Fernando Po. I era un home que portava unes ulleres fosques, i, en fi, ja us podeu imaginar el tarannà. No? I llavors va dir que no, que més valia que els pares fossin ateus que no pas que tindre un padrí així. I clar, jo no vaig entendre res. I llavors li vaig dir a l'Àngel Conte, li vaig dir que és un dels primers aragonesistes que hi ha hagut. Doncs li vaig dir, mira, passa això. Diu, tu no et preocupis, tireu endavant. Dic, si t'assembla, si ho farem només amb la padrina, però tu sàpigues que ets el padrí i seràs el padrí sempre. I vam fer així, va ser la padrina només, però l'home de la Maria Cruz de Fanlo, que és la que era la padrina, li va dir al mossèn, o bautiza el niño o lo tiro por el barranco, li va dir. Però era un home molt d'armes tomar, pobre, s'ha mort fa un any. Pues d'això, però era un home que una vegada li va prendre un capote amb un guàrdia civil, i anava amb el capote del guàrdia civil per a tot arreu. I la guàrdia civil no s'atrevia ni a dir-li res, eh? Imagineu-vos quin home seria. Pues bueno, pues clar, aquest li va dir això. Però en fi, estàvem amb que estava a punt de néixer la criatura, va néixer la criatura, i llavors vaig trucar al doctor Esteve i li vaig dir, miri, ja eren no sé si les 6 o 6, li vaig dir, miri, he acabat de tindre la criatura. Dic, ho sento, però dic, segur que vostè ara ja s'estava arreglant per anar a la tesi, dic, pues, no pot ser. I llavors em va dir, molt bé, diu, pues, no s'amoïni, ho farem la setmana que ve. I llavors a la setmana que ve pues, vaig llegir la tesi. Però clar, estava a punt de, vull dir, llegint la tesi i notava com me pujava la llet. I anava mirant així de tant en tant perquè pensava, ja veuràs ara quin espectacle. Va ser tot sortir cap a la criatura. I no els vaig convidar a dinar ni res, tu, els del tribunal, però que feina tenia. Ara pots anar al Congrés dels Diputats. Sí, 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 però llavors era una mica... Llavors que ha sigut una mica raro. Una mica raro, però no, van ser molt amables amb mi, tot això, bueno, me van donar un cum laude, o sigui, va ser molt maco. Hi havia el doctor Maluquer, el doctor Pericot, el doctor Palol, el doctor Tarradell, tots eren del mateix departament, que nosaltres estàvem al departament de l'antropologia, al departament de prehistòria i arqueologia. I això ja era una
Això ja era la tesi doctoral. En antropologia, diguéssim. Sí, ja, bueno, no, va ser una tesi doctoral d'antropologia, el que passa és que encara no hi havia el departament. No hi havia el departament encara. I llavors, doncs, bueno, el doctor Esteve també, perquè abans el director de tesis també estava al tribunal. I bueno, vaig fer la tesi d'això. Simultàniament amb tota aquesta part teva d'estudis, sí, la teva relació amb el món, explica'ns una mica la teva relació amb el món de la cultura popular, de les festes, com, sí, com ho veies tu, com, vale, bueno, clar, com això, estava d'allò això en aquests moments? Això era com a previ. Això era com a previ. Llavors, la meva visió, vull dir, només per a posar el marc de lo que després ha estat. Jo, clar, evidentment, jo havia viscut sobretot la font de la meva mare. La meva mare era com si estigués fent un treball de camp, perquè la meva mare sabia moltíssimes coses, perquè me contava tota la vida que feien, les cançons que cantaven, com era tot. Cada vegada que anava al guaire posava unes orelles així per endevinar, per a saber la pronunciació de les coses, com ho feien. O sigui, per mi era com una continuïtat de la meva vida, això. Mai vaig pensar en aquells moments que estava iniciant-me amb un treball antropològic, un treball de la cultura tradicional. Però m'interessaven, doncs, les cançons tradicionals, m'interessava tot. Vaig estar en contacte també amb les cançons de la Narcisa Freixes, que sabeu que feia aquelles cançons per nens, que clar, com que la meva tieta era mestra, jo li vaig saquejar la biblioteca que tenia, i deia, tieta, que m'ho puc emportar? Això sí, fes! Tot m'ho deixava emportar, però fèiem uns disbarats, la meva germana i jo, però tot el que m'interessava m'ho emportava cap a casa. I llavors, doncs, a part d'això, ja us dic, als 16 anys jo vaig començar a fer col·lecció de gojos. Els gojos m'interessaven molt. Els gojos tenen la particularitat que és una composició semipopular. Llavors, els que estudien cultura popular els rebutgen perquè no és prou popular. Els que estudien coses erudites sovint tampoc ho estudien perquè és massa popular. I llavors ni els uns ni els altres. Som divertidíssims. Bueno, clar, perquè la gent els va transmetent. Encara que l'hagi fet un capellà del poble, que a lo millor era molt erudit, però a lo millor no ho era gaire, o encara que l'hagués fet un gran poeta, mossèn Cinto, tots aquests han fet gojos, i han fet gojos molt bonics, i la Glòria Ballús de Manresa ha fet un estudi molt interessant sobre els gojos musicats i orquestats i de grans compositors, o de compositors sense grans, vull dir. Vull dir que hi ha de tot. I com t'hi vas aficionar? Pues, la meva afició va vindre perquè una vegada a Lleida vaig anar a l'església de Sant Llorenç i llavors una amiga meva, la Marteta, que d'això que es va morir molt joveneta, pobra, doncs d'això quan em va dir, ah sí, doncs, aquí hi ha uns gojos molt divertits, tu, perquè saps què passa? Que jo havia cantat els gojos del Merli, de la manera del Merli del Guaire, havia cantat altres gojos, però diguem-ne com una cosa natural, però no com una cosa d'estudi. Llavors em va dir, són uns gojos molt interessants perquè aquesta imatge no se va trobar sense cap, sense cames i sense braços. Era un Sant Crist i se'l va trobar així, però clar, com se va identificar que era per la llaga del costat, és clar. Però vull dir que hi havia uns gojos que començaven així, pues quisiste ser hallados sin brazos, pies ni cabeza, convertid nuestra tibieza en fuego de amor sagrado. Aquesta era la primera estrofa. I vaig dir, ai tu, pues que interessants, pues n'hi ha més per aquí de gojos, eh? I vaig començar, saps, a trobar que eren molt interessants, perquè els gojos no són simplement una poesia que la gent canta, que pot estar tan mal destra com vulgueu, perquè per exemple n'hi ha que diuen de Santa Llogaia, que si era monja benedictina, quan encara no havia sigut Sant Benet no havia nascut. Vull dir, coses d'aquestes se'n veuen molts de disbarats, però de disbarats se'n veuen per tot arreu. I amb les grans oracions en llatí, recordeu-se com ho deia la gent del poble. Deien unes coses allò com de, com era allò, Regina,
Regina Sinelave Originale Concepta, Regina Sinelave Originale Concepta, o sigui, reina sense, concebuda sense pecat original. No? Pues la, hi ha gent que deien, Regina, si vas a Ceuta con el ave con la cesta. O sigui, que imagineu que quines coses arribaven a dir. O també aquells gojos que es van trobar a Mallorca, un capellà que arriba a una parròquia i li canten els gojos de Sant Josep, que deien Sant José nació sin boca, o que desgràcia divina. Aquell home es va quedar esfereït, va dir, però on se'n va parar, que canta aquesta gent? I llavors va intentar investigar-ho fins que va trobar el paper dels gojos, diguem-ne els originals, i deien Sant José a qui nos invoca li dais la gràcia divina, con la qual és una heretgia, perquè Sant Josep no té poder per donar la gràcia divina a ningú, però fixeu-vos allà com estaven fets i el que cantava la gent. Una cosa, clar, jo quan m'ho va contar un alumne meu que era professor de literatura a Amposta, mira, anava pel carrer i reia sola, amb això de Sant José nació sin boca. És com allò del Benéfico i Eres. Sí, no? Bueno, és el del Jaume Ayats. El Jaume Ayats, que va... El van a fer culleres. Sí, pues, era el mateix, però d'altres, pues, d'aquestes n'hi ha així. Però bueno, això seria el de menys, és una anècdota que era més o menys t'ho fa passar divertit. Però és que després, els gojos, és el mite. Els gojos són el mite de, local. I per això cada una de les estrofes, no solament hi ha la vida del sant, sinó que hi ha el que ha fet el poble per aquell sant o el que ha fet aquell sant per aquell poble. I és com si diguéssim aquell poble triat els, aquell poble triat aquell sant i aquell sant ha triat aquell poble, o aquella advocació de la Mare de Déu. Eh? I llavors ve aquí que fa coses per aquell poble, tant a nivell individual com a nivell social. Però si es va cremar l'església, però tot se va cremar menys la imatge de la Mare de Déu. Això doncs ha d'anar amb una estrofa. I així s'han anat fent estrofes i estrofes fins que s'estapés tota la vida d'aquell poble. De tal manera que hi ha pobles que això, aquests gojos se canten a tots els ritus de pas. O sigui, batejos, comunions, bodes i enterros. Perquè és com dir-li a aquella persona, tu formes part d'aquesta cadena, ets una bala d'aquesta cadena, que va d'aquí fins al cel. Fins al patró. Això és el mite, precisament. El mite és això, un lligam entre el cel i la terra. Això, hi ha molts pobles que ho tenen molt clar, el que és un mite, però això els he explicat als meus alumnes amb uns exemples d'Indonèsia que eren molt interessants sobre què era el mite, com aquella deessa va baixar i després va deixar anar el fus amb el fil, i després quan se'n van entornar, quan hi havien ensenyat a pregar, i havien ensenyat els sacrificis que havien de fer a la gent, doncs llavors van tallar el fil, ells se'n van anar pel fil amb el seu home, se'n van anar cap als cels, i llavors ja van tallar la relació, però els havia quedat tots aquests ensenyaments. Doncs aquest fil són els gojos, aquest fil és el mite local. I això els meus alumnes ho saben molt bé perquè els portava a fer pràctiques precisament a arxius de gojos, i llavors doncs, els comentava, mireu aquest que té, mireu la particularitat d'aquest altre, mireu aquests són els sempre, que sempre, això són els de la societat aquella del segle XIX que es reunien a resar el rosari, i després hi havia forces poetes i cada un feia del sant més extravagant que trobava, mirava un santoral, a veure, sant fulano, el que fos, ja està. Sant Exuperio, sant el que sigui, perquè com més estrany era i menys conegut, més disfrutaven així, aquella gent. I n'hi tenen un per cada dia de l'any, o més. Va durar un any i mig o una cosa així, aquella societat fent gojos. I això és molt interessant, o dos anys, no sé quan va ser, però sí, sí. Si aneu a Can Batlle, aquí al carrer de la Palla, encara trobareu que els expose cada dia, el sant del dia. I sovint són d'aquestos perquè posa el dia, perquè clar, el més important per ells és que posés el dia. Doncs veieu les particularitats que tenen els gojos, són interessantíssims. I com a mite local és una cosa, avui dia el capellà que hi ha a Graus, que és de, com se'n diu, de Colòmbia, doncs li he dit, ja li enviaré l'article que jo vaig fer sobre els gojos, perquè vull que ho sàpigui què vol dir cantar un goig.
I això molta gent no ho entén, i molts capellans ho rebutgen per poc d'això. Però penseu que aquí a Barcelona, al segle XVIII, hi va haver una baralla campal i esgarrifosa també per Sant Josep, eh? Tot Sant Josep sabeu que s'emporta la palma. Ja sabeu que hi ha el mercat de Sant Josep o de la Boqueria, no? Pues per aquí hi havia, a veure, els carmelites, hi havia un convent de carmelites, i després hi havia un altre, no sé si gent del Cister, no sé. El cas és que la gent se distreien en els sermons que feien els capellans. I llavors hi va haver com una baralla per als gojos que cantaven, que són uns gojos molt bonics, de pues soy santo sin igual y de Dios el más amado, sed José nuestro abogado en esta vida mortal. I ells ho cantaven pues, tan contents, no? Però resulta que l'altre convent deien no pot ser de Dios el más amado, perquè l'Evangeli mateix se narra com, diu, qui és la meva mare i els meus germans, aquells que compleixen, escolten la paraula de Déu i la compleixen, no? O sigui que no podia ser perquè fos parent, fos el de Dios el más amado. Podia ser el de Dios el más amado, però no per això. El cas és que d'això que deien això. I clar, els fidels anaven d'un... Ai, ai, que pataquejarà. No. Llavors, resulta que s'abarallaven els que anaven amb un sermó i els que anaven amb un altre. Bueno, i aquí va haver pues, un sarau força important aquí al segle XVIII, a Barcelona, en aquesta zona d'aquí. O sigui que, perquè veieu que no és una cosa tan innocua. No era una cosa banal. Sí, sí. Sí. Bueno. Fem un minut de descans. Vale. Bueno, doncs, seguim. Sí, a veure, que us volia dir, sí, volia dir-vos una cosa, que això que us estava comentant, que els meus alumnes i jo mateixa som hereus de dues tradicions antropològiques. Perquè, és clar, jo vaig anar a Madrid a estudiar antropologia, el doctor Esteve venia de la tradició mexicana, del Museu d'Història i d'Antropologia de Mèxic, que devia de les fonts nord-americanes. Però és que jo havia tingut les classes amb el doctor Panyella. Bueno, no era doctor, però vull dir, amb el senyor Panyella, que era fantàstic, no? Amb aquestes coses que ell va heredar. Resulta que en Batista i Roca, en Josep Maria Batista i Roca, va ser el primer que va anar a estudiar antropologia a Anglaterra. Va estudiar antropologia, el primer que va estudiar antropologia aquí a Catalunya. I d'Espanya penso que també, però com que no ho sé, no ho puc dir, però d'aquí a Catalunya sí. Llavors se'n va anar a Oxford, perquè ell era, diguem-ne, deixeble de Carreras i Artau, i entre l'un i l'altre ja feia una sociologia molt, molt pràctica, de treball de camp i tal, i llavors es van a vindre molt bé. El Batista de Roca venia del centre excursionista i per tant ja coneixia molt el folklore, i va estudiar molt el folklore, i ve aquí que el Carreras i Artau pues, li va dir que se n'anés a Oxford a estudiar antropologia. Ell havia anat a Anglaterra, parlava l'anglès molt bé, i va anar allí. I va estudiar pues, amb els professors que hi havia a Oxford, Haddon, en fi, una pila de gent, va estar estudiant allí. I llavors, clar, Maret també, no sé si Maret va ser professor seu, però en fi, gent molt, molt interessant de la formació de l'antropologia. Va vindre cap aquí i va donar classes. Però llavors, en temps de la República, ell va donar classes, entre els que va donar classes hi havia un jesuïta que es deia Pare Las Heras. I aquest Pare Las Heras, al temps de la República, al Museu Arqueològic, donava classes d'antropologia. I entre els que anaven a classe hi havia el senyor Panyella. I els seus apunts eren els apunts que havia rebut dels uns i dels altres fins a arribar a Josep Maria Batista i Roca. O sigui que jo he tingut la sort de tindre com a mestre Batista i Roca, de diverses generacions, i els meus alumnes també. I jo quan vaig anar a Madrid parlava d'autors que el doctor Esteve no coneixia, vull dir que no coneixia aquelles teories perquè eren molt angleses i ell havia estudiat molt les teories americanes. I llavors, esclar, això és com una riquesa molt important, perquè aquí a Catalunya no solament hem tingut un begut de la història del doctor Esteve,
que és molt meritòria, però és que també hi ha vingut la de Batista i Roque. I llavors, bueno, resulta que, això us ho volia explicar perquè és important. Jo, clar, vaig començar a estudiar la cultura popular amb això de la tesi doctoral. Clar, ja estava fent la tesi doctoral, la tesina me va sortir, vull dir, molt bé, gràcies a Déu, però tot era, diguem-ne, de fons de missioners. Però després, doncs, esclar, ja vaig començar a estudiar a l'Aragó, el que passa és que va arribar un moment doncs, que ja no hi podia seguir anant, perquè bueno, el doctor Esteve tampoc li agradava que me n'anés a l'Aragó per estudiar, perquè deia, vostè la seva feina és aquí, dic, home, però és que jo tinc una beca per acabar la tesi allí, eh? Vull dir que era com, saps, allò que no sabies què fer. I vet aquí que, bueno, vaig començar una de les coses més importants que hi ha hagut aquí, que és l'Arxiu d'Etnografia i Folklore. L'Arxiu d'Etnografia i Folklore, resulta que el doctor Emili Lledó li va donar una sèrie de mobles que tenia el seu departament, que eren de l'Arxiu d'Etnografia i Folklore. Ell era de filosofia, el Carreras ja estava de filosofia, i per tant, tot es va quedar a filosofia. Fins a cert punt. Perquè resulta que allí al Consejo, mentre estàvem allí, la bibliotecària, la Maria Àngels Iglesias i jo, vam rebre tot aquest material. Portàvem una bata i un gorro d'aquells de bany, de la polseguera que hi havia, vull dir, una cosa mai vista. Jo vaig fer un catàleg, però s'ha perdut. Aquest catàleg se va perdre. Llavors, resulta que jo vaig estar, clar, mirant que les coses que hi havia. Clar, en Batista i Roca doncs, era una personalitat que jo només el coneixia de lo dels Minyons Escolta, no? Vull dir, però pas, jo vaig ser també escolta quan era de l'única que hi havia, que era la Santa Maria de Cervelló, l'únic agrupament que hi havia de nenes. Llavors, bueno, resulta que veient tot això, veient el que havia fet i com era, me'n vaig donar compte de que les carpetes que eren d'aquelles carpetes que eren dos cartrons i aquí anaven amb cintes, i es lligaven aquí, i llavors a dintre hi havia com unes camisetes per a guardar el que hi havia dintre. Bueno, les camisetes tenien un gruix així marrón, del sol, o sigui, havien estat exposades al sol un gruix així, i hi havia dos papers. O sigui, allò havia estat espoliat per dalt i per baix, eh? Yeah. Una cosa esgarrifosa. Bé, doncs aquesta va ser una de les decepcions primeres que vam tindre. I llavors el doctor Esteve, com que jo a Anglaterra, em va dir, diu, miri de trobar un any que em van donar una beca per anar a Cambridge, vaig anar allí, i com que en Batista i Roca estava donant classes allí, doncs pregunti-li a veure què se n'ha fet. No el vaig trobar. Vaig preguntar a diversos professors, ningú em va saber donar raó, i aquí es va acabar la història. Però després, quan va tornar, l'any 78, va tornar, que estava jubilat, clar, ja s'havia mort Franco i tal, i va poder tornar. I llavors jo el vaig anar a veure i li vaig dir, li vaig proposar, perquè el doctor Esteban va dir que aquell any havia de començar a donar una etnologia dels Països Catalans. Vull dir, oh, mare de Déu, això ara la cosa és fàcil, però llavors us puc assegurar que no ho era gens. No hi havia bibliografia enlloc, me vaig tindre que passar per biblioteques estranyíssimes i tal, per poder tindre... Bueno, el cas és que d'això que li vaig dir a ell, escolti, on està tot aquest material? Perquè es veu que Carreras i Artau, quan va tornar de la guerra, va passar a Valladolid, i llavors al tornar, comentava el doctor Pericot, m'ho han pres tot, m'ho han pres tot. I bueno, doncs, jo quan vaig veure aquests dossiers, que estaven tots buidats, vull dir que alguns no gaire, però d'altres molt, vull dir, qui ho havia fet? No ho sabem. Llavors em va dir, abans de morir-se em va dir, diu, me sembla que ja sé on és. Me sembla que tinc la pista d'una masia de Tarragona. Però ja es va posar tan malalt, tenia això, un càncer. Batista. En Batista i Roca, tenia un càncer i es va morir. Bueno, doncs ja es veu que el devia tindre. Jo li vaig proposar que em fes la lliçó inaugural
assignatura de Països Catalans. I va vindre. Llavors estava en estat de la quinta. Llavors, bueno, vull dir, ho dic perquè estava molt tova, quan estava en estat, una emoció. Resulta que tenia la classe així, se va posar plena de gent, clar, que volien veure en Batista i Roca. En Batista i Roca, dret, com feia a Cambridge, o sigui, ell donava la classe dret, doncs va tornar a parlar d'aquelles coses que havia estat investigant feia 50 anys, com, llavors es va entendre allò del decíamos ayer de Fray Luis de León. Exactament igual, com si, amb un entusiasme, una cosa que, com si feia un dia que ho havia deixat. Va ser magnífic, us ho asseguro, va ser... A on va ser això? Aquí a la facultat. Aquí a la facultat. Eh? A la facultat. Bueno, allà a dalt a Pedralbes. Bé, sí. Llavors, bueno, jo, clar, li va, havia preparat, llavors no n'hi havia gaires, però havia trobat un escut de Catalunya, un clau amb l'escut de Catalunya, i li vaig donar amb la clau del meu despatx, perquè pogués vindre quan volgués, perquè tornés a la universitat, com al postó on havia d'estar. No? Bueno, allò va ser molt emotiu, creieu-ho, molt, molt. I bueno, doncs, al cap de poc temps, aquell estiu ja es va morir, pobre. En fi, i tot aquest, i llavors, tota aquesta documentació... I tota aquesta documentació, sí. I llavors resulta que la seva germana, que me va regalar un sueteret molt bonic, bueno, i uns pantalonets molt bonics, però el pròxim crió que esperava, molt mono, que encara una filla meva encara ho ha heredat pel seu nano. Pues, bueno, la veritat és que ell, quan se va morir ell, me va fer anar a Can Bot, allí a Canovelles, bueno, a Samalús, a buscar aquests calaixos del seu arxiu de joventut, com a estudiant. Vull dir, no les seves obres de després, sinó de quan era estudiant. I allò doncs, ho estic treballant, magnis itineribus, perquè clar, això ho vull deixar acabat, i a més, no solament això, sinó que l'autèntic, vull dir, l'original, això ho estic pensant, primer pensava de deixar-ho al centre excursionista, perquè era allí on ell s'havia format. Però després, no sé, perquè el centre excursionista està fent aigües i no sé si allò acabarà malament o què. A mi m'assemblava que era un lloc que era per sempre, mai més, no? I ara, bueno, estan molt malament, molt malament. Llavors, doncs, pues, esclar, pues, ara m'ho estic repensant a on deixar-ho, perquè és que aquella obra de Batista i Roca, això ho ha de tindre algú. El contingut ja el faré moure, però l'original ha d'anar en algun lloc. Bé, jo al centre excursionista m'hi vaig començar a interessar perquè el doctor Esteve, tot això que us estava dient de trobar el material, clar, trobava el material i el trobàvem, doncs, ja el doctor Esteve ja no li va interessar. I tot i que té molt material interessant, però es pensava trobar molta cosa i es va trobar que no hi havia gairebé res. I llavors, bueno, va sortir al diari una notícia de que l'arxiu de la Masia, doncs el donaven al centre excursionista, però no sabien per què és d'això, era de l'arxiu Patxot. Vull dir, en Patxot tenia l'arxiu de la Masia, sí, tenia l'altre, el dels núvols, el tenia el del llegendari i el de l'obra del cançoner. Llavors, doncs, esclar, a tot això doncs, tots estàvem intrigadíssims per veure de trobar alguna cosa. Això era l'any 78. I més o més que va sortir a la llum que hi havia aquest material, no sé si era el 78 o el 79, però devia ser un curs d'aquestos. I em va fer anar a trobar amb un senyor que estava, hi havia una acadèmia que es deia Colegio Ibérico, que estava al carrer Consell de Sant Llúria, amb una de les primeres mansanes, de la primera mansana que hi va haver a l'Eixample. I llavors, que donés una carta que ell va fer sobre diguem-ne, els hereus d'en Patxot, dient-los que nosaltres sí que teníem molt interès, la universitat tenia molt interès en tindre tot aquest material per estudiar-lo i tal i qual. I llavors, clar, el vaig anar a portar allí. I llavors, bueno, hi havia aquest senyor que era el director de l'acadèmia i jo dic, escoltis, que venia a deixar això per la Fundació Patxot. Diu, la Fundació Patxot sóc jo.
pensava, era un senyor gran, vaig pensar, bueno, a veure, què vol dir això, no? I no, resulta que ell era el guardià de moltes coses de la Fundació Patxol. Perquè aquell edifici tenia una escala entre dos parets, una escala que anava d'un pis a l'altre, i llavors, gràcies a això, podien amagar moltes coses. I la Fundació Patxot, i com que sabeu la desgràcia que hi va haver amb la Fundació Patxot, perquè l'Orfeó Català van fer equivocadament un plet amb en Patxot perquè es volien quedar el material, i van ser tan rucs que no van ser capaços de, entre tots els cantaires, entre tots els familiars dels cantaires, copiar-ho, que ho havien pogut fer en un mes, doncs almenys no haurien tingut una còpia de tot el contingut. Bueno, doncs el cas és que ve d'aquí que jo, veieu, a poc a poc anava omplint tot el meu temps de les coses de cultura popular. Llavors, és clar, és el que dieu vosaltres, que quin ambient hi havia llavors? Doncs hi havia l'ambient de la cosa perduda. Tot estava perdut. Clar, hi havia coses que no s'havien perdut. Jo era filla de Barcelona, del casc antic, i per tant coneixia moltes tradicions i moltes coses que l'altra gent no coneixia. I hi havia moltes coses que eren interessants i que, doncs clar, ja començaves a tindre aquell sentit de patrimoni, no? Però després de pensar que tot estava o gairebé perdut o tal, doncs anaves trobant. A mi em van donar graciosament aquest material de Batista i Roca, gràcies a la seva germana i amb ell, i en Batista i Roca l'havia vist 3 vegades, vull dir, no l'havia vist més, però la seva germana va pensar que jo era la persona correcta per atindre-ho. I bueno, hi havíem vist tantes coses de l'Arxiu d'Etnografia i Folklore, les fotografies, per exemple, que jo les tenia al departament, perquè vaig demanar, és a dir, vaig dir, escolteu, no valdria la pena el Consejo de fer còpia de tot això, abans que no s'acabi de perdre, perquè ja sabeu que les fotografies antigues, bueno, segons on estan exposades, allò es perd tot. I moltes ja estaven perdudes per sempre, mai més. I llavors el meu home i jo, amb santa paciència, teníem un petit laboratori a casa, de blanc i negre, perquè el color només li vam fer una mica, però vam dir, oh, quina complicació. Teníem una càmera de 6x6, vull dir, és rotlleflex, fantàstica. Doncs, i bueno, vam començar a fer còpies i còpies i còpies de tot. De tal manera que, però pensant millor que el Consejo ho volia, tindre una còpia de tot. I llavors, quan ho vaig tindre fet, em van dir que no li interessava. I clar, em vaig trobar a les mans tot aquest material. Llavors va vindre el Lluís Calvo, i el Lluís Calvo, que ha estat alumne meu, però ja era gran, vull dir que no era jovenet, però ja sabia el que volia i tal, va ser el que es va encarregar de tornar a posar a ordre tot. Perquè penseu que quan va entrar el Lluís Calvo, jo ja feia temps que no hi era al Consejo, en una habitació com aquesta, a la paret, arribat a la paret, tot amuntegat així per terra, tot el material. Tot estava així. Jo em vaig quedar bocabadant. Dic, doncs mira, menys mal, dic, perquè jo tinc totes les fotografies i ara mateix les tindràs totes una altra vegada. O sigui, per sort allò no es va perdre, perquè si hagués estat amb aquell mal estat i per terra, imagineu-se que hauria pogut passar. Doncs li vaig tornar tot el material de l'Arxiu d'Etnografia, del material gràfic. Bueno, això va ser una gran sort, la veritat, de poder-ho fer. Clar, vull dir, les fotografies que tinc jo no són totes ni de bon rocle, després em va dir, ui, ara ho han fet amb uns mètodes nous i es pot recuperar i tal i qual. No es va poder recuperar tot el que s'havia perdut. Bueno, doncs d'aquesta pèrdua, doncs va néixer l'interès per trobar, què hi ha. Clar, ens vam trobar també amb tota una colla de gent que llavors van agafar la Mades com la taula de salvació, no? El costumari de la Mades. Tot era el costumari de la Mades, sobretot els mestres. N'hi van fer ús i abús del costumari de la Mades. I és clar,
L'Amades està molt bé, és el que dic jo sempre. L'Amades s'ha de dir sempre. Ho diu l'Amades, no es pot dir, per tant és veritat. Ho diu l'Amades, per tant és mentida. Tampoc és veritat. Ho diu l'Amades, serà veritat. Aquesta és la meva hipòtesi de treball, perquè amb l'Amades sempre estàs amb una hipòtesi de treball. Si ell no t'hagués descrit unes coses, que tu ara no saps què hi són, no ho podries investigar. Però si eren, doncs llavors dius, a veure, doncs on ho podem trobar? Qui em pot parlar més de tot això? Llavors, però esclar, els mestres ho agafaven com si fos, bueno, aigua beneïda i no em volien saber guerra més. Jo tenia a casa el tercer llibre del folclore de Catalunya d'això de l'Amades, que era del meu pare. Vull dir que alguna cosa d'aquestes havia rebut. I recordo, quan estudiava, que havia fet treballs, per exemple, de literatura, sobre els refranys, sobre aquestes coses, traient-ho d'aquest llibre, no? O sigui que, com veieu, sí, hi havia una branca en mi que anava per aquí. Una mica mutatis mutandis, el que li passava amb en Batista i Roca, que va començar per el folklore, que podríem dir en patrimoni, i després l'antropologia. Doncs jo vaig fer el mateix, perquè per una part i per l'altra. Clar, com que una part se'm vedava, jo no podia anar a Àfrica o allà on fos, doncs llavors aquesta altra la reforçava molt més i vaig començar a estudiar-ho a tot. No? I clar, el bé de donar etnologia dels països catalans, doncs també vaig haver d'ampliar molt els estudis que feia i com eren i tal, i una cosa i l'altra. I vaig anar així formant-me el meu coneixement de que he anat donant vessants tant a Catalunya, diguem-ne, la etnologia de Catalunya, com l'antropologia religiosa, com l'antropologia del mite, com tantes altres coses que he anat fent, com el món de les fades. Jo he donat dos cursos de doctorat sobre les fades. El primer curs el vaig donar, doncs la gent va estar molt contenta, i quan el curs següent em van dir, torna-la a donar però canvia-li el nom, el títol, perquè diu, s'ha de fer així administrativament. Vale, doncs, jo el volia tornar a donar perquè m'havia disfrutat molt. I llavors doncs, vaig canviar de títol i vaig trobar amb tots els mateixos alumnes. I llavors vaig dir, bueno, ara he d'estudiar molt més. I saps, a salt de mata vaig haver de preparar-me una assignatura o una altra. Això no va ser la primera vegada que et va, o sigui, no va ser l'última vegada que et va passar això de duplicar els alumnes, eh? Bueno, aquesta... Amb l'aula també t'havia passat això. Sí, aquesta d'això i aquesta forma, diguem-ne, amb aquest curs de doctorat sí que em va passar així. Vaig fer un curs d'etnomusicologia també de doctorat. Vaig introduir l'etnomusicologia aquí, fent uns cursets col·loqui, que en deia, allò perquè abastar subvencions d'aquí i d'allí, la Generalitat me'n va donar durant 3 anys. 4 anys. Bueno, el cas és que d'això que vaig fer els cursets col·loqui, convidava el bo i millor de l'etnomusicologia europea, però els millors que hi havia. I feia, per exemple, la música àrab, que vaig poder editar aquest curset col·loqui, i això està publicat. Ho va publicar aquest Institut de la Mediterrània, que ara es diu català, després es diu europeu, després, en fi, això. Llavors m'ho van publicar ells. Per exemple, em va vindre en Habib Hassan Touma, aquell professor de Tunísia. Vull dir, bueno, és una cosa fantàstica, no? Me van vindre un senyor que es deia Sawa, que era egipci, i bueno, amb una quantitat de material, amb els seus instruments, que va vindre, els va tocar. Bueno, era una cosa com miraculosa, perquè del no res, perquè rebíem unes misèries de subvencions, bueno, jo anava a rebre a l'aeroport a la gent, donava la lliçó inaugural, després, bueno, no, la lliçó inaugural no, perquè l'encomanava sempre molt altre, però la presentació del que fos el curs i tota la cosa, després feia el resum de tot, de les comunicacions que s'havien fet, totes les ponències, i després donava les conclusions jo, en fi, jo me lo guiso, jo me lo como, era una cosa així, però gràcies a això el posava la gent en col·legis majors, per tant, doncs, feien uns preus especials, tothom
I bueno, entre una cosa i l'altra vam poder fer doncs, 4 anys d'això i va ser realment magnífic de poder-ho fer. L'any següent que havíem de fer una cosa sobre Sibèria, ja teníem mitja paraula de la gent, el Josep Cribiller ja havia estat contactant amb la Generalitat va dir que s'havien acabat les subvencions i es va acabar aquí. Ja no vaig seguir. Però bueno, i aquestes són coses que també doncs, he fet, diguem-ne que molta gent s'ha interessat per la etnomusicologia gràcies a aquestes coses, vull dir que, doncs bueno, són aportacions que bueno, han desaparegut amb el temps, perquè clar, ja ningú se'n deu de recordar, però hi van ser, en el seu moment. Ara això passàvem uns nervis, ho fèiem entre 2 persones, una noia de l'ICA i jo, bueno, era una cosa, uns nervis, no, aquest no pot vindre, no, aquest altre no pot agafar aquest avió, aquelles coses de les organitzacions. Bueno, i després també vaig fer amb quan jo volia dedicar l'Aragó, i va haver-hi un moment que vaig dir, pues, prou, s'ha acabat, sigues realista, no te n'hi pots anar, així és que fes una altra cosa, a veure, què hi ha per aquí al voltant, vaig dir jo. Vaig dir, calla, sí, una tieta meva m'havia parlat de que ella havia assistit a les aparicions de Can Cerdà, Cerdanyola, vaig dir, calla, doncs ara estudiaré això. I me'n vaig anar a Can Cerdà, vaig començar a estudiar les aparicions a tot arreu, bueno, encara hi segueixo estudiant. Bueno, amb els seus alts i baixos, igual que les aparicions. Les aparicions encara, són... Encara n'hi ha d'aparicions. I tant. Vull dir, s'amplifiquen o es contreuen depenent de l'època. És molt complex, però passa això. I aquella època era, bueno, on era a Sant Vicenç dels Horts i hi anàvem potser 6 autocars. L'última vegada que hi vaig anar hi anàvem 4 o 5 cotxes, perquè s'havia reduït. Després se torna a ampliar, després depèn de les èpoques. Doncs bueno, em vaig començar a afeccionar amb aquest estudi, que és meravellós, però clar, quan vaig tindre un gruix important d'informació, vaig dir, ara vull publicar. Bueno, vaig anar a la Universitat de Publicacions de la Universitat i em van dir, ah no, què diu, aparicions? Diu, m'ha de portar un aval. Com un aval? Sí, sí, algun profe, el director del seu departament que em porti un aval. Vaig dir, sí, doncs mireu, doncs ja no vaig fer res, perquè sempre he tingut molta mala sort amb les editorials. Que és també el mateix poc popular i massa científic, o massa científic i poc popular? No, el que passa és que, esclar, allò, no és ni religió, allò és la, ni popular, allò és la mística popular, eh? Allò és mística popular. Explica't això, explica't. I llavors això és molt, molt important, perquè no només hi ha la mística dels especialistes, o sigui, de persones dedicades a la contemplació, no? Doncs, però hi ha d'altres persones que moltes vegades ja són devotes de per si, moltes vegades tenen relacions amb la jerarquia i amb els corrents religiosos, però d'altres vegades no. Però aparentment són com naïfs, eh? Vull dir, va, arriba un moment i se t'apareix la Mare de Déu, no? Bueno, doncs això és... però la forma de fer-ho, el seguici, que vull dir, la gent que hi va, i tot plegat, les estructures socials que s'originen, que són d'un classista terrible, no us ho podeu arribar a imaginar, el que està aquí, el d'aquí no li parle. Vull dir, només se parla cap amunt. Saps? Així és. Ai, doncs, pues, me podries... tal, el de dalt cap a baix te diu... Sí, per tal cosa, tal altra. Però no pot dir res més. Però en canvi amb els iguals sí. Mira tal cosa, mira tal altra. D'igual a igual se parlen, però a l'escalafó inferior no. Vull dir, hi ha moltes complicacions. És interessantíssim, no us ho podeu arribar a imaginar. Jo vaig fer fins i tot un treball sobre l'heterodoxia dintre de l'heterodoxia i era fascinant veure com un que no fos ortodoxe d'aquella aparició, doncs ja fins i tot arribaven a cridar la Guàrdia Civil. Això, els d'aquella aparició que la jerarquia se la volia treure de sobre, o sigui que eren heterodoxes. Un món divertidíssim. Ara estic en una aparició que hi va haver abans de la de Lourdes, al poble de Lluçàs.
no d'aquí de Lluçàs de Lluçanès, no, de Lluçàs de la Ribagorça, i que, bueno, una senyora fantàstica, que tenia bilocacions, visions, passava sense menjar, i, molt interessant, no? Però bueno, falta molt estudiar, perquè és molt difícil trobar en quin convent la van posar, perquè les aparicions, se suposa que qui ha arribat amb un camí místic, encara que sigui per casualitat, doncs després ha de seguir en aquest camí. I llavors que millor que anar en un convent. Avui dia això ja no és tan clar, perquè hi ha evidents que, per exemple, a Medjugorje, doncs hi ha evidents que s'han casat, que no necessàriament tenen que complir aquest camí dintre de l'especialització contemplativa, eh? O dintre de, diguem-ne, ja d'un celibat. I llavors, doncs, en canvi, hi ha d'altres que no, però moltes vegades són mal vistos, en fi. I bueno, estic estudiant aquestes aparicions, i el difícil és els arxius, perquè els arxius diocesans acostumen a tindre molts problemes. Bueno, el món dels arxivers és un món especial, que, i els dels museòlegs també, eh? Però els arxivers més. Els arxivers se pensen que l'arxiu és seu. I llavors, vull dir, això dit amb poques paraules, no? Vull dir, és molt més complex que tot això, però sí, tenen una estimació determinada amb l'arxiu, i llavors, segons quines coses, no te les deixen. I llavors, és clar, quan depens d'aquestes coses tan humanes, però al mateix temps tan fastiguejadores, quan estàs fent una investigació, doncs t'ho passes molt malament. Llavors, doncs mira, hi ha arxius i arxius. No ho sé, ja miraré. Bé. Ara em falta anar a l'arxiu diocesà de Lleida, perquè Lluçàs pertanyia a la diòcesi de Lleida, i molta de la documentació no ha passat a Barbastre. Només ha passat la documentació, diguem-ne, operativa, de bueno, pues, a veure el meu pare, que no sé què, no sé quantes, no? En canvi, pues, de temps enrere, no. I com que ell es va morir el 1858, que és l'any de les aparicions de Lourdes, vull dir que, per tant, és anterior a Lourdes. I buscar quins antecedents té, i tal, potser les aparicions de Guérison, que també estan a Occitània, doncs totes, podria ser que fossin aquelles, perquè al seu temps hi van haver, es va fer una gran escola al lloc de les aparicions, i va tindre una gran fama, però eren del segle XVI, les aparicions aquelles. En fi, doncs, vull dir, va per aquest món. Llavors, clar, el món de la festa, perquè ha sigut un món que he tocat bastant jo. Bueno, doncs les festes a mi sempre m'han emocionat. O sigui, jo estic en una festa emocionada. De tal manera que moltes coses no les puc ni esbrinar ni saber, perquè perdo els papers, mai millor dit. Per exemple, quan vaig anar a estudiar a Íjar, a la Setmana Santa, jo portava a la meva gravadora, però vaig quedar tan emocionada que anava arrossegant el micròfon per terra i sense donar-me compte. Es va espallar el micròfon, sort d'un senyor que em va ajudar, i amb un celo i no sé què, ho va arreglar. Però enteneu, vull dir que m'emociono, i llavors doncs, sóc incapaç de fer dues coses alhora, no? Llavors, doncs, això, però això sí, he captat tota l'emoció del fet, i llavors això també me val, però clar, si ho vull enregistrar, doncs, a vegades no ho enregistro prou bé. Mira, he començat la cançó a la meitat, malament. Vull dir que no sóc una persona massa metòdica. Llavors, bueno, doncs... Però quan explica'ns sobre aquella època... Sí, bueno, doncs llavors... L'època del moviment. Sí, llavors el que passa és que doncs, jo començar a estudiar les festes amb el meu treball de camp per la tesi, doncs ja vaig veure la importància de tot això, del significat que tenien. Vaig començar a veure els orígens i tot això, el carnaval, els orígens del carnaval, no? I que això vaig tindre com a guia Claude Guenyevet, que Claude Guenyevet va ser per mi el gran descobriment de la meva vida, que va obrir un món anterior de reminiscències precristianes, preromanes, etc.
Clar, clar, avui dia la gent ho ha fet molt, això. Jo no deixo tot el seguit fins avui dia, perquè és com aquell que fa excavacions, vol trobar una cosa del paleolític i destrueix tot el romà, el neolític, etc. perquè vol trobar el paleolític. No, això no es pot fer, però sí que es pot investigar els orígens per a saber una mica de què va tot i com van les tendències, cap on ha anat. Bueno, llavors, clar, jo ja portava aquest bagatge, no?, de l'estudi de les festes, de l'estudi de la cultura popular amb la meva tesi. No? I llavors, pues, clar, vaig posar-me aquí a estudiar, pues, clar, la religiositat popular, d'altres coses, però que sigui, però també les festes. I llavors me'n vaig donar compte amb aquest món del carnaval. Va ser el meu gran descobriment, el carnaval, però ja l'havia descobert a Bielsa, el carnaval. Per tant, ja, jo ja portava un bagatge que l'havia après a l'Aragó. Llavors vindre aquí i trobar-me, doncs, això, que hi havia una intencionalitat ja de buscar les festes. I vaig estar una mica, no ben bé al centre, jo sempre no hi he estat mai al centre de res, sempre hi he estat una mica als marges, però molt en contacte, amb el Jordi Pablo, amb la Tatxé, la Marta Tatxé, i d'altra gent, que llavors amb el Bienve Moya, tota aquesta gent que llavors estaven intentant recuperar el carnaval. Jo, a mi em van encomanar de fer una exposició sobre el carnaval a Barcelona, i el vam fer per aquí a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, aquí baix, en una sala que tenien, vam posar un os allí, com que el carnaval, doncs, era el moment en què el primer moment de que pot ser el carnaval és el despertar de l'os el 2 de febrer, doncs, bueno, i començava la primavera popular, tot això a mi em va omplir moltíssim, clar, ja a partir d'aquí em vaig posar a estudiar com una boja tot el que podia. Vaig fer aquella exposició, però fixeu-vos-hi bé, l'última fotografia de carnaval que jo vaig veure era de l'any 36, abans de la guerra, no? L'any 36, hi havia unes fotografies a l'avantguàrdia de les rues, de les comparses, tal. Hi havia una que posava 1978, com vulguem dir, el futur llunyà, no sé què. I no es va fer el carnaval, no es va tornar el carnaval a Barcelona l'any 76, ni el 77, va ser el 78. Jo vaig aprendre amb això una cosa molt important, i va ser que no eren les autoritats religioses les que anaven en contra del carnaval, no és que no hi anessin en contra, per allò de les disbaus, els pecats, de la carn, etc, etc, que tenia un altre sentit, en un altre temps, en una altra religió precristiana, perquè el carnaval era una festa religiosa. Això deixa una mica així, perquè ara estic com la festa més laica del món, però abans del cristianisme i de l'època romana, a tota Europa hi havia festes d'aquest tipus de final d'hivern, i tot se tractava de propiciar la vida pel nou any, perquè tal com diuen a la vall de Cristaín, per a Sant Anton de Xiné, com ho diuen? Sí, per a Sant Anton de Xiné cobren sol los de plan, però se les acaba el plan, però se les acaba el pan. Què vol dir això? Que sí, que comença la primavera i ja ve el sol, perquè allí hi ha unes muntanyes que no deixen passar el sol quan surt, i llavors quan surt és perquè ja està molt alt, no? Però llavors quan il·lumina el poble ja és per Sant Antoni. I llavors, però Sant Antoni, ja sabeu que diu Sant Antoni Xiné, Carnestoltes, és allà carnaval, de fet. Doncs, bueno, però se les acaba el pan, és a dir, les vitualles ja se'ls han acabat. Per tant, han de pregar, de fer sacrificis, de fer coses per a que hi hagi menjar per l'any que ve. Llavors, aquí ve l'ajut dels avantpassats, que abans han estat difunts i que han passat avantpassats, gràcies a totes les cerimònies que han fet. Bueno, i tot això és molt, molt ric i molt tupit. I clar, estudiar això a mi, bueno, se m'emportava. I ve d'aquí que allà, llavors veies el que passava. La gent feien els carnavals d'una forma tan desconeixedora de tot.
Feien les festes, no, calcant les del costumari de l'Amades, no, perquè si l'Amades diu que era això, doncs era això, doncs no, no n'hi ha prou de l'Amades, has de desbrinar moltes més coses, que n'hi ha moltes, a llavors encara n'hi havia moltes. Doncs no va ser fins a 1978 que es va tornar a fer el carnaval, i és perquè les autoritats civils són les que tenen veritable por del carnaval, no les autoritats religioses que, bueno, prediquen, però... sí, també, també poden, també han tingut molt poder, però no és el mateix, van per un altre cantó, que la gent doncs, no facin matrimonis de mentida, allò de que es posaven els noms, com passa a Vilanova, no? Que es posen els noms... Passava, ja no es fa. Doncs els noms de l'un i de l'altre, llavors se creaven doncs, matrimonis de per broma durant... Clar, n'hi havia doncs, que eren veritablement de burla, no? Però n'hi havia d'altres doncs, que funcionaven. No? Llavors resultava que, clar, jo a tot això doncs, veia que l'Església anava per aquest camí. Per això prohibien les romeries que duraven més d'un dia, perquè si s'havien de quedar a dormir per les eres, doncs, vosaltres heu sentit parlar del sabat, no? I les dones que ballaven i tota la cosa allí. De cara enrere, igual com amb les olles de vi blanc. Bé, doncs el mateix, doncs això és el que es feia a les romeries. A les romeries doncs, també es ballava i es feien moltes altres coses, perquè hi havia un cercle de llum, però molts de so, d'ombra, no? I clar, imagineu-vos-hi, doncs, la gent s'ho passava molt bé. I això doncs, no era el cas per anar a fer una romeria religiosa. També hi havia gent molt religiosa, però... Ja. Doncs, llavors, resulta que... que, clar, jo vaig estudiar aquest carnaval amb tots els ets i uts, tant el vaig estudiar que vaig anar a veure al Museu Marès, el Frederic Marès, que encara vivia, però estava sort com una tàpia, pobre home. I llavors vam tindre la mala sort que hi havia una escriptora, que es deia, bueno, una periodista que es deia Pepa Roma, es firmava Pepa Roma, però encara va pel món, no ho sé. Més o menys devíem ser coetànies. Bueno, doncs el cas és que d'això que havia escrit una cosa contra els col·leccionistes, i clar, ja sabeu que el Museu Marès és el pur col·leccionisme. Jo sempre portava els alumnes, el primer de tot, anem a veure el Museu del Col·leccionisme, i anàvem allà. I bueno, era maquíssim tot allò. Bueno, doncs resulta que, clar, estava indignadíssim, i jo em dic Josefina Roma. I vaig anar allí, i el que va costar fer-li entendre que jo no era la mateixa, i tal. Bueno, va ser amabilíssim tot i em va ensenyar totes les coses del carnaval del 18 i del 19, vaig estar estudiant tot això, vaig anar publicant coses sobre el carnaval. Després s'ha fet aquest altre llibre del carnaval, però ho han fet per lliure, diguem-ne, mai han comptat amb el que jo havia après, el qual me reafirma a mi aquelles coses que ja sabia quan estudiava tots els folcloristes. Els folcloristes feien una feina, volien fer un gran arxiu, però es morien, allò no es podia fer el que fos, i un altre començava de nou, una altra vegada el mateix, i una altra vegada el mateix, i així tot començava una i una altra vegada. Era com allò de les feines de Sísifo, anant a la muntanya amb la pedra a sobre, i quan arribava a dalt la pedra tornava a baixar, doncs exactament el mateix, i així tota l'eternitat. Doncs clar, vaig pensar, doncs mira, tu ets un exemple viu d'això que passa. Doncs, vull dir que aquestes coses acostumen a passar, però és endèmic. Llavors, tots els mestres, ja us dic, tots van començar a fer carnaval a les escoles. Crasso error. Crasso error. Perquè què va passar? Que llavors, bueno, a part de que la canalla anaven disfressats amb bosses d'escombraries, que això ja em sembla, doncs, què vols que et digui, les disfresses tothom se les ha currat molt, no era posar-se qualsevol cosa. Les disfresses, la gent, doncs, quan jo era petita, per les Rambles, els dies de carnaval, anaven els pares amb els nens disfressats. Perquè, clar, llavors, a partir d'això, vaig entendre la infantilització de la festa com una mena d'assegurança que la festa no desapareixia. Així és que moltes festes acaben sent de la canalla perquè treuen el ferro contra els poders que no volen que es faci. Totes les meves companyes d'escola anaven disfressades, clar,
Jo mai, mai de mai, ui, la meva mare la nit de Carnaval anava a fer les 40 hores no sé en quina església per a resar contra els perduts, no? I llavors, bueno, pues, vull dir que clar, a casa vam tindre unes limitacions, però també unes coses favorables, no? Vaig conèixer molt la religió popular, la religió, diguem-ne, jeràrquica, de la jerarquia, ho vaig conèixer tot molt. I llavors, gràcies a això, pues, se m'ha donat la feina ja començada i feta. Jo m'he dedicat a l'estudi de la religió popular, de la mística popular, perquè em venia donat, no calia que fes uns estudis previs, ja els tenia, enteneu? Pues, bueno, pues les escoles van fer aquestes disbarats de tal manera que no van incitar a que la canalla volgués celebrar el Carnaval, sinó que el Carnaval era cosa de criatures. I llavors, quan sortien de les escoles, ja no volien celebrar el Carnaval. Clar, això va ser una cosa que la vaig veure amb una proporció 1:1, és a dir, ho vaig anar veient dia a dia. I llavors, amb un gran disgust per la meva part. Jo me'n vaig fer tips de fer conferències sobre el Carnaval i tal, però bueno, és allò, de vegades ho dic, el món aniria molt millor si em fes cas a mi, però com que no, mai ningú m'ha fet cas, doncs així anem, no? Jo t'aplaudiria, Jo, sí, però... Si no t'estessin gravant, t'aplaudiria per això que has dit del Carnaval, sí, de les escoles. Ja sí. I llavors, clar, pobres ho feien amb tota la bona fe del món, però no sabien el que s'havia de fer. El Carnaval és una festa d'adults, que la canalla pot guaitar, rascar la porta, esperant poder-ho fer ells. I punt. Hi ha moltes festes així, però clar, si s'ha infantilitzat, llavors hi ha aquest perill de que quan la canalla es fan una miqueta més grans, ja no volen saber res. Com els esbarts de dansaires, per exemple. Una forma de recuperar la dansa. Avui sempre em va preocupar moltíssim com se transmetia la dansa. Això ha sigut una de les coses que m'ha interessat més del món. Perquè clar, no és el mateix transmetre una rondalla que transmetre una dansa, que necessita música i moviment. Llavors, com se fa això? Pues a través dels mestres de dansa, i bueno, vaig estudiar com anava tot això, com havien sigut els primers esbarts, què deien, què es deien entre si la gent, que ho tinc. Deien, en aquest esbart estan dansant aquesta dansa que dansem nosaltres, i m'han dit a veure què m'assemblava, com ho feien, i ho feien malament. Diu, però jo els he dit unes quantes coses, però no totes, només faltaria. La competitivitat, aquest és un dels altres mals de la cultura popular amb aquesta qüestió. L'esbart català de dansaires probablement sigui una excepció, perquè han estat sempre molt oberts a ensenyar totes les coses. A la cafetera, aquesta espècie d'institució que tenen, que una vegada al mes ensenyen una dansa, porten els protagonistes d'aquella dansa, i llavors se fa una mitja part i es pren cafè, per això se'n diu la cafetera, i després bueno, continuen i tal, i fan ballar la gent, i jo portava els meus alumnes també, estaven contentíssims. Els alumnes d'antropologia anaven a la cafetera? Ai, perdoneu. Se m'ha anat per mal camí. Vés, descansem. Bueno. Això que els nens que fan carnaval a l'escola després no volen fer el carnaval al carrer, sí. A Vilanova és matemàtic. Sí. Doncs és una llàstima espantosa perquè ha sigut una mala estratègia. Perquè fan el Carnaval com si fessin matemàtica. Sí. O sigui, avui toca... Sí, o com fer cagar la soca, un altre disbarat que han fet, de fer cagar la soca. Com les residències d'avis, ara. Sí. Bueno, sí, clar. Les residències d'avis, esclar. Els avis fan el que poden fer allà, no has de fer res després, però... Sí, però les residències d'avis té la seva explicació. L'escola acaba transformant el Carnaval en una assignatura. Sí, i una cosa per infants. I els nens odien les matemàtiques i odien el Carnaval, perquè és la seva. No, o bé una cosa que de grans ja no ho farem, això. Ara exagero, no?, però considero. De grans això no ho farem, això és molt de canalla, i coses de canalla perquè les han de seguir fent. Les llars d'avis, això és una... Si haguéssiu assistit a la meva
el meu comiat a la universitat precisament parlava dels ritus de pas de la jubilació i de la mort, no? El jubilació també són ritus de pas, sí, esclar. Sí, i llavors... Però no hi ha ritual per això. Sí, que hi ha ritual, hi ha qual, bueno, sí, i tant, sí, que hi ha ritual curt, per la mort ritual. De Déu. No, no, hi ha un ritual i, sí, i a més, sí, compleix, no? Recorda-te'n del doctor, ai, del... Era doctor, no ho sé, Enric Armates, en Josep Enric Armates, el musicòleg, el que va fer el Museu de la Música, eh? Ell va fer el Museu de la Música i molts dels instruments els va comprar ell. Bueno, el dia després de jubilar-se no li deixaven entrar. O sigui que perquè veguis com va la cosa. Pues, bueno, també em van dir que, bueno, que hi havia un conserge nou. Bueno, bueno, pues, resulta que si haguéssiu assistit allà mateix hauríeu vist per què les llars d'avis fan aquestes coses. Perquè consideren, la nostra societat considera que els que han passat aquest pas, diguem-ne, estan en aquesta situació liminal que abans eren els difunts. Abans eren els difunts, de difunt a avant passat, o sigui, quan te mors passes a ser difunt, que és un estat intermig. No estàs encara a la teva situació plena. Això després ho entendreu, perquè en cristià això es diu purgatori. Vull dir, al segle XII s'estabilitza aquest coneixement de què passa el més enllà, no? Llavors, fins a llavors hi havia hagut dubtes i coses i tal, però com que sempre els teòlegs volen encasellar les coses, doncs van encasellar també aquesta... Abans hi havia moltes altres coses molt divertides. No, no us les explicaré perquè si no pot ser. Bueno, doncs, llavors resulta que amb aquest pas, llavors els jubilats passen a ser invisibles. Se'ls reclou en una residència, passes amb un bitllet d'autobús diferent, vull dir, és a dir, i si vols seguir fent el que fas, jo deia, és com aquelles gallines que els tallen el cap i encara van caminant una mica, doncs te consideren així. Però, de fet, les llars d'avis, la gent no està preparada per a tractar amb ancians, sinó que estan agafen el model de les escoles. Tracten els ancians com si fossin canalla. I d'això, a fer celebrar la festa i a fer les mateixes bruqueries que fan a l'escola, doncs hi ha un pas. I per això les llars d'avis fan aquestes celebracions tan poc adients, perquè un vell és més que un adult, vull dir, ha passat per adult ja. Per tant, no ho facis sense una criatura, com quan vas al metge. Bueno, Juan, ¿cómo estás? Que no sé què, no sé quantos. No, aquell home té la seva dignitat, tracta'l com se mereix. No, no, no el tractis com si fos una criatura, i més a més, no sols criatura, sinó tonta. Vull dir, aquesta és una cosa que a mi me frape molt. I bueno, el cas és que d'això que el carnaval aquí a Barcelona també es va voler fer d'una forma de tota la ciutat, i la ciutat no era la mateixa que en 1936. I aquí doncs, se va voler fer una cosa pensant-se que és res, que hauria sigut això de tornar a agafar el testimoni i seguir endavant. Sí, com ho dèiem ahir. Sí. Sí, però no era així, perquè el decíamos ayer era perquè ell estava dient una cosa, era la mateixa persona, encara que hagués passat per uns avatars, però la ciutat no, la ciutat era completament diferent, hi havia grups diferenciats totalment, que no eren els mateixos grups d'abans, no es podia recaure una altra vegada amb el mateix, s'havia d'haver estudiat més, no s'havia d'haver fet això, sinó haver fet una prova pilot en un puesto petit i anar a veure si tots els barris, o a veure si els barris s'apuntaven, a veure què es podia fer amb gent que es conegués, amb gent que no fos estranya. Perquè quan el doctor Letamendi, a començaments del segle XX, se disfressava, per exemple, de cos humà amb tots els músculs, anava pel món així, bueno, el doctor Letamendi, tothom el coneixia, tothom sabia que era el doctor Letamendi. No es disfressaven per a passar desapercebuts contra el que la gent se pensés, se disfressaven perquè la gent digués, mira fulano, quina disfressa més adient ha fet.
La gent anaven a les carrosses i tot això, volguem que quedés els reconegués com a tal. Era molt diferent. Llavors, esclar, o sigui, resulta que s'agafa, clar, models de carnaval que no són els teus, s'ha de fer per baix, les festes s'han de fer per baix. Si es fan per dalt, el fracàs no és que estigui assegurat, però tens molts números de perquè fracassi. Llavors a Barcelona es va fer la rua una altra vegada, es va fer coses, però al cap de pocs anys allò va desaparèixer. Ha tingut formes diferents, s'han intentat... Jo he estat amb un jurat de carrosses del Carnaval, passant un fred espantós allí al carrer de Sants, me sembla que era. Me sembla que era el carrer de Sants, sí. I llavors, bueno, i bé, una cosa una mica d'això. Van passar, clar, és clar que sí, van passar gent, me sembla, boliviana, o equatoriana, no recordo ara, perquè amb el temps les coses se van esborrant. Però amb les seves disfresses originals del seu país, preciosíssimes, i no se'ls va voler donar cap premi. I no se'ls va voler donar cap premi. Doncs no estaven fent un carnaval ells, no estaven rememorant el seu propi carnaval. I què que no fos el d'aquí? Us imagineu el contents que haurien estat aquesta gent de dir, mira, a Barcelona hem guanyat un segon premi, per exemple. Doncs escolta tu, què era això? Doncs bueno, enteneu? Hi ha coses d'aquestes que clar, que són males estratègies. Però per què? Perquè són estratègies fetes des de l'Ajuntament, per exemple. Amb tota la bona fe del món, eh? No vull dir jo que no... Però és el que deia el doctor Carmelo Rissot, deia, els pobles no necessiten mestres, necessiten... No, com ho deia? Mira. No. Algo així com que no necessiten que els digues què han de fer. El que necessiten és saber. Això sí. Si saben, podran decidir què fan. Si no saben, faran qualsevol cosa. I aquí està la qüestió. I llavors, esclar, ja veieu, dentro d'aquests grups, doncs, per exemple, el Col·legi de Llicenciats van fer un cicle de conferències, jo em vaig donar una de conferència allí sobre la cultura popular i d'allò doncs van anar sortint coses. He de dir que el Joan Prat i la Dolors Llopart van ser molt més pioners que jo amb això, amb el fet de constituir grup, de publicar coses. I llavors, és clar, costa molt poc quan ja han començat unes coses a fer-se, de dir, ai no, doncs això no m'acaba d'agradar, això ho vull fer més ampli, això no sé què. Però l'altre és el que ha començat. O sigui que el Joan Prat i la Dolors Llopart i també a veure qui va ser més no sé si... Sí, el Joan Prat, la Dolors Llopart i la presentació Fons i el Madeu Fons, aquests van ser, diguem-ne, eren més aviat els que feien les coses, però aquests tres, però ja havien fet l'altre llibre, aquest llibre de la cultura popular a Catalunya, i per exemple, el Llorenç Prats, ha fet coses magnífiques. Jo, en canvi, doncs, he publicat molt menys, coses molt més petites, he estudiat moltíssim, però quan jo em vore, no sé, qui se'n recordarà. Potser sí, però potser no. Bueno, això és el que passa. Escolta, en aquells anys, començaments dels 80, quan hi va haver el primer congrés de cultura popular, sí. T'hi vas ficar aquí, com va anar això? Fiera. Bueno, allò volia ser un compendi general de totes les coses i bueno, sí, molt bé. La intenció era molt bona, adéu, la intenció era molt bona, però es va fer poca cosa, vull dir, era tot molt superficial, potser no es podia fer d'altra manera, vull dir que jo no culpo a ningú, vull dir, simplement jo hi vaig ser amb l'Aurèlia Campmany, la Maria Aurèlia Campmany, recordo,
que eren els temps que es moria Franco, aquells moments, potser sí, estava bé preparant. Bé, ja s'havia mort. No, tu deus parlar potser del primer Congrés de Cultura Catalana. Sí, potser sí, ah, això, sí, sí, sí. Que va ser abans. Sí, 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 sí. Sí, ara el que dius tu va ser... Sí, va ser molt aviat, també, 81, 82. Sí, sí, sí. Sí, recordo que aquí vaig anar a un poble de la costa que es feia l'àmbit de no sé què. Sí, hi havia diversos àmbits. Sí, hi eren àmbits i tal, però després llegeixes les memòries i dius... És pobret tot això, ho vaig trobar pobret. Ho vas trobar pobre. Ho vaig trobar pobret. Clar, la gent estava entusiasmada, només que pogués dir quatre coses, com una vegada que vam anar a Andorra en un congrés i recordo que la gent estava entusiasmats només de poder fer les ponències en català. I deien, ara, ara, ah. O quan l'Orfeo, quin era l'Orfeo Ladate? Si l'Orfeo Ladate va anar a Anglaterra, jo en aquells moments estava allí fent un curset d'anglès, que estava aprenent anglès, i van fer un concert i van a la catedral catòlica i van cantar la Santa Espina. Mira. I cantaires i d'això, i públic, tothom plorava, però com a magdalenes, tothom. Quin any això? Quins anys? Anys 70? No sé, això deu ser els 60... Finals. No, 64, 60, sí, sí, sí. Una cosa així. O sigui, que imagineu, clar, de vegades, sí, amb qualsevol cosa s'entusiasmava. Si llegiu el que deia Pierre Llorenç Barba, em sembla que era, que parlava, sí, Llorenç Barba, parlava dels primers jocs florals i dels jocs florals, tindreu la mateixa impressió. Deien, és que qualsevol cosa que es digués, qualsevol poesia, ja aixecava l'entusiasme de tothom. I no n'hi havia per tant. Vull dir, literàriament allò no valia tant. No sé qui era, potser no era Llorenç Barba, ara en aquests moments no me'n recordo ben bé, però sé que som dels primers que van assistir, els, sí que deien que sí, devia ser, perquè anaven a sentir-ho com a estudiants. I llavors jo crec que sí que devia ser. Bueno, el cas és que eren coses molt així. Tothom quedava entusiasmat per coses que, clar, no estaven ni treballades ni res. Després ha vingut l'altra feina de fer les coses en sèrio, no? Llavors n'hi havia prou de manifestar-les. I bueno, llavors amb ells, per exemple, ai, recordo una cosa que ens va passar molt divertida amb el calendari de festes. Resulta que a mi se'm van encomanar diversos articles d'aquests que hi ha, com el de Santa Llúcia, com el de Sant Josep, com d'altres, de Tots Sants. Bueno, clar, jo em vaig casar el dia de Tots Sants, imagineu-vos si no m'havia de dedicar a estudiar el pas de difunts abans passats. No? Bueno, doncs, alguns d'aquests els vaig fer jo. I llavors, el de Santa Llúcia, ah, xiquets, va haver-hi aquella cosa de que jo vaig llegir amb l'Aureli Campmany, sabia perfectament tot allò de els refranys de Santa Llúcia a la Bisbal, 13 dies abans de Nadal, que això es refereix a la Bisbal de Penedès, me sembla que és, no? Sí, em sembla que sí. Bueno, però en fi, i d'altres coses que hi ha una pleca aquell dia. Però també allò de per Santa Llúcia un pas de puça. Ai, això hi va haver un terratrèmol, perquè resulta que per Santa Llúcia un pas de puça, qui ho va dir? No sé què va, sí, em sembla que va ser lo... un monjo de Montserrat, no el pare Massot, sinó l'altre, el que ha fet els llibres d'antropologia de la religió. Lluís Duch. Just, Lluís Duch. Doncs Lluís Duch me va fer una crítica però acarnissada sobre l'article aquell, perquè deia que això de la Santa Llúcia un pas de puça només era un invent dels folcloristes, perquè Santa Llúcia no ha sigut mai després del solstici. I llavors, bueno, jo em vaig quedar així garratirada, perquè esclar, no m'ho havia qüestionat, i vaig pensar, m'ho fa tu, deu tindre raó, i vaig posar a estudiar. I llavors va ser quan vaig començar a estudiar els calendaris. I he estudiat tota mena de calendaris i tal. I llavors el calendari, el pas del calendari julià al gregorià,
no va ser per Nadal i pel solstici, sinó que va ser per l'octubre, que Santa Teresa, va ser en 1582, Santa Teresa va pagar el pato, ella va morir el dia 5 d'octubre i va resultar que havia sigut el 15 d'octubre, no? Bueno, en fi, coses com aquestes. Llavors resulta que això venia del defecte del calendari julià, bueno, del calendari romà, que havia començat per el calendari de Numa, després el calendari julià. El calendari julià estava fet d'un traspàs de lo que era el calendari lunar al solar. I llavors passava que no era prou exacte, era més gran, més llarg que la realitat. O sigui, si eren 365 dies i un quart, no arriba a un quart. Però clar, això en un any no es nota, però a la pura de segles acaba desviant-se de tota manera. De tal manera que el calendari de fulles anava pel davant del calendari còsmic. I llavors, és clar, Santa Llúcia ja havia passat els solstici. Això al segle XV, allò ja era un desori. Al segle IV, quan es va fer el Concili de Nicea, sí que es va treure tres dies perquè es va considerar que havia sigut una equivocació. Quan van tallar tres dies van dir, estem arreglats. No, perquè allò anava caminant exactament igual, amb tres dies enrere, però tot. Bueno, total, que hi va haver tal desfasament que llavors, pues, perquè jo pensava entre mi, els refranys no poden estar equivocats, perquè els refranys són com la biblioteca popular. I llavors és cosa que és veritat, cosa que hi ha, cosa que s'apunta. Però sí, i llavors no és dels folcloristes els que ho hagin inventat, això ha tingut que ser alguna altra cosa. I llavors vaig descobrir perquè havia sigut. De tal manera que ja passava per sobre del... clar, un pas de Pusser pues, se considerava molt petit, però ja havia passat. El solstici ja havia sigut, o sigui, havia sigut el mateix dia 13 o 12. I llavors, clar, jo vaig estudiar quan s'havia començat a fer els martirologis de Santa Llúcia, el de Santa, vull dir, el romà, el gregorià, de Santa Àgata, per exemple, perquè clar, Santa Llúcia i Santa Àgata van juntes, no? El que passa és que fins i tot havien sigut celebrades les dues, el 5 i el 6 de febrer. En lloc de ser el 13 de desembre, en fi, i vaig estudiar tot això i vaig poder donar-li una contesta a en Lluís Duch, que bueno, imagina't un personatge com en Lluís Duch, que teòricament no s'equivoqui, no? I el que va dir era molt veritat, però era veritat perquè no ho havíem estudiat bé, però estudiant-ho bé, llavors surten les coses. I recordo que el moment que vaig llegir el meu article, la Dolors Llopart i el Joan Prat me van aplaudir. Me van aplaudir perquè, clar, havia lograt superar aquell entrebanc que hi havia en Santa Llúcia. O sigui que, de fet, aquí vam estar treballant moltíssim, que es podien haver fet coses molt maques, i jo ho vaig proposar, no sé si aquell mateix dia que em vaig prendre el... Catovit, oh, bé, però vaig proposar que es tenia que fer per comarques, perquè així es quedava tot molt desorientat. Vull dir, quedava uns índexs i llavors quan volies veure les comarques, què els passava a les comarques, fer mapes, fer, diguem-ne, moments que hi ha més festes, moments que hi ha menys, que es fes tot a sobre d'això. No solament això, sinó que hi hagués aquesta continuïtat. Hauria estat molt bé, però clar, doncs, van dir que ja n'hi havia prou. Es va acabar aquí. Bé. Bueno, què voleu saber més? Sí, això. Sí, encara hi ha alguna cosa, eh? Sí. Ah, bé. Vale. No, sí, encara... Bueno, lluny, ja parlarem d'això altre, eh? Sí. Però digues-li sobretot que em doni el telèfon d'aquest home perquè ja he de parlar, perquè si no, no ho podré fer. També penso parlar amb la Dolors Llopart, perquè la Dolors Llopart va fer un altre, uns altres amics del museu. Que són l'antecedent i llavors val la pena. Millor ara? Si podem pujar allò, potser. Sí, és que clar, la llum se'n va aquí. Sí, clar. Aquí, a tot arreu. Sí. Doncs digueu, va. Sí. O si hi ha alguna cosa que vulguis tu... No ho sé, ara estic una mica embotada perquè després de xerracar... D'explicar... Bueno, sí, no sé. Sí, quedaria tot el tema també.
de la universitat, com es vivia. Ah, clar, sí, sí, la universitat. Com l'ambient, ja, com es vivia també aquesta... Sí, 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 ara us ho dic. Doncs mira, a la universitat s'entenia, sobretot, que l'antropologia estava per sobre d'aquestes coses. O sigui, la universitat era per estudiar, doncs, això, els Kung del Kalahari, o bé els Inuit de... Distants, sí, més, sí. Lluny, més sí, interessants. Sí, més interessants, i la gran teoria, però això no. Clar, però jo sí que estava posada en això i a més m'agradava, i a més trobava que era absolutament interessant. Eh? Què és això d'estudiar la gent de fora? D'acord, que jo també m'hauria agradat fer-ho, però no ho vaig poder fer. Però llavors em vaig reconvertir, vaig dir que escolta tu, aquí també s'ha d'estudiar, tot això s'ha de fer. I llavors vaig veure que totes aquestes possibilitats i, en fi, i tantes coses interessantíssimes. La qüestió tèxtil, a mi em va interessar moltíssim. La indumentària és una cosa que m'ha interessat sempre molt. I fins i tot vaig fer un grup amb la Sílvia de Ventosa i amb d'altra gent, vam fer un grup de recerca del tèxtil, però clar, finalment doncs, ja eren de les acaballes de la meva carrera universitària i ja els altres no, o sigui, ho portava jo, i si no ho portava jo, doncs ja els altres no tenien tant interès, anaven més per suelto. Però, vull dir, perquè hi ha coses que jo me'n donava compte, això no està estudiat i la indumentària és tan important com el menjar. Vull dir, i el Jesús Contreras s'ha dedicat a l'alimentació, però jo pensava que la indumentària és tan important, el filat, el teixit, per això quan parlo de les fades és tan important, perquè les fades teixien i filaven molt bé. Llavors, doncs clar, aquestes, per això els hi prenien totes les tovalloles i els llençols, no? Perquè llavors portaven molta sort i s'asseguraven que ja foren rics per sempre mai més. Bueno, doncs, vull dir que hi havia totes aquestes coses que a mi m'interessaven molt. Però a mi, per exemple, el doctor Esteve mai me va portar al Perú. Feien campanyes al Perú, a mi mai me va portar bé. Va, vostè, com que ja té prou de feina a casa, doncs tal. Perquè això de ja té prou de feina a casa m'ho he tingut que sentir a totes hores, eh? Val, d'acord, a mi el Perú no m'interessava, aquesta és la veritat. Però allò, el gesto m'hauria agradat, que també haguessin comptat amb mi, però no van comptar amb mi. Llavors, bueno, doncs, hi van anar d'altres professors, però vull dir, aquestos feien la gran antropologia, per dir-ho així. I jo feia l'antropologia a casa, i m'interessava moltíssim. Vull dir, perquè veia que era absolutament important i a més doncs, podia conèixer la gent i ja no em calia aquell aprenentatge d'aprendre el seu idioma, d'aprendre no sé què, d'aprendre no sé quantes, i finalment sàpiga alguna cosa. Clar que hi havia la possibilitat de que jo trobés naturals les coses que no ho eren, però bueno, això fas un examen de consciència i te'n vas sortint. De l'altre has d'aprendre-ho a pura d'anys. I llavors ve d'aquí que jo m'hi vaig seguir dedicant. I m'era igual que em diguessin, no, això és poca cosa, això els folcloristes, això els quantes... Jo seguia per aquí i m'agradava moltíssim. I llavors, pues, clar, pues, vaig prendre contacte amb els folcloristes, amb les seves famílies que eren els únics que seguien la intenció de publicar-ho, per exemple. Totes aquestes coses eren importants, que en altres llocs se feia escola amb antropologia, els teus alumnes, els alumnes dels alumnes, però en canvi amb això eren els seus parents els que havien de fer les publicacions. Mireu en Violant i Simorra, mireu tots aquests, tots en Serra i Boldú, va ser el seu fill el que va publicar les coses. Després, bueno, i en fi, i això doncs, va anar portant a publicar algunes cosetes, tal. Per exemple, tenia un alumne que era l'Olanyeta, que té l'editorial, però bueno, vam acabar una mica raros, no malament, però sí raros, perquè jo li vaig donar un llibre que volia que es publiqués, que el vaig traduir jo, que era sobre el món de les fades, i això de la Nancy Arrowsmith, i bueno, no em va posar la bibliografia del llibre,
Jo no li vaig posar a part perquè dic que com que és igual que en anglès, doncs posa-la directament perquè corria molta pressa. I en fi, no em va tornar el llibre, bueno, després no pagava, en fi, les coses que... Bueno, són les anècdotes que et passen. Després ha fet coses molt boniques i fa coses molt boniques, és un molt bon editor, però bueno, a mi m'ha quedat així perquè ell també va tindre com mala consciència, jo penso, de que no m'havia tractat prou bé. I vet aquí que llavors, bueno, pues, però bueno, jo el considero amb molt carinyo, encara que no d'això, que no haguem continuat fent res. Però bueno, a la universitat pues, no es feia res, a la universitat no es anava al museu, perquè tot se considerava pues, que havien sigut d'un altre temps, d'un altre temps que ho feien malament. I així pues, no anàvem en cap posto. No? I llavors, però jo sí, jo anava al museu, seguia anant al museu, portava els meus alumnes al museu, el del poble espanyol, el d'aquí, el d'allà. Anàvem a l'arxiu de Casa l'Ardiaca, allà m'ho vaig passar molt bé amb els meus alumnes, o si mai n'hi trobeu cap, vos ho dirà, lo bé que ens ho passàvem, perquè mos deixaven la sala més bona que tenien, el doctor Bou, Voltes Bou, era el director llavors, i mos deixava la sala Massana, que és aquella que té aquells artesonats i aquelles coses tan fantàstiques, i allà mos posàvem a veure tot el material de Serra i Pagès i l'anàvem transcrivint. El material de Serra i Pagès, doncs, jo vaig començar a fer un catàleg, però es veu que els catàlegs estan malits perquè també va desaparèixer. Bé, va desaparèixer, el vam tornar a dir, escolteu, on és el catàleg? Un catàleg, què? Va desaparèixer. Llavors, la Sara Llorenç també, els meus alumnes els feia treballar, la Sara Llorenç els feia transcriure en Serra i Pagès el mateix, i bueno, vam estar treballant tot això, i van aprendre, gràcies a això, van aprendre el valor de la rondalla, el que s'havia escrit de folklore feia temps, el Comte Arnau, tot això ho van aprendre. Si Déu me doni prou dies, doncs tot això acabarà veient la llum, perquè ho tinc a mig fer, saps? Però clar, com que he de fer tantes coses alhora, doncs no, resulta que el de publicar sempre es queda cap a l'últim. I llavors envejo totalment el pare Massó, que s'hi pot dedicar 12 hores al dia allí. Tu, escolta, oh, com l'envejo. Clar que té una gran vàlua, bueno, es distancien com d'aquí a Roma, no? De mi, però té tot el temps, tot el temps. I llavors, doncs, clar, doncs, hi ha coses que no es poden fer. I ve aquí que la universitat sempre va... Ara no, ara ja hem girat els ulls cap aquí i tal. Per exemple, en Llorenç Prat va fer una publicació sobre les topografies mèdiques. Jo ja les havia descobert, les topografies mèdiques. I vaig portar, més tard vaig portar els meus alumnes a veure les topografies mèdiques i tots se'n miraven dos o tres, i després feien un treball, no? Feien una mena de les experiències que havien tingut del segle XVIII, que a finals del segle XVIII ja n'hi havia, fins al segle XX. I això era fantàstic, perquè era la labor que feien els metges, o sigui, si podríem dir, l'antropologia mèdica. Era fantàstic. I en tots aquests llocs tots hi vaig portar els meus alumnes, però esclar, mentre portava els meus alumnes, jo no escrivia. I aquest ha sigut, diguem-ne, el meu hàndicap una mica. Jo penso que és una mica la maledicció d'en Serra i Pagès. Serra i Pagès mai no va escriure, tenia les coses a punt de publicar, però no les va acabar publicant. Jo des de bon principi vaig pensar, posti jugar que t'està passant el mateix que en Serra i Pagès. I bueno. O sigui, a la universitat li ha passat això, i no han considerat, fins fa molt poc, aquest fet de la cultura popular. De la cultura pròpia. I llavors, esclar, doncs, vull dir, totes les coses que fèiem les fèiem una mica a fora de la universitat. I el Joan Prat, sí, ell va ser el que va començar, però clar, com que decidia se'n va anar a Tarragona, diguem-ne, ja ha fet una altra via en un altre lloc.
La Dolors Lleparra estava al Museu d'Arts i Tradicions, bueno, del poble espanyol, que jo l'he vist ajuntar, separar, ajuntar, separar, ajuntar, i ara separar una altra vegada. Vull dir que és una cosa que dius, el déjà vu totalment... Sí, sí. Recreat. L'Institut Català d'Antropologia era diferent? Sí, no, no, l'Institut Català d'Antropologia era igual. Era de fet per antropòlegs que tenien la vocació dels antropòlegs universals. Que era la línia de la universitat. Sí, sí, sí. Llavors, pues, clar, i no és que no fessin treball de camp aquí, però sempre quan mirant que això era com un, diguem-ne, una particularitat de l'antropologia general. Però mai pensant que, bueno, que tota aquesta antropologia general també es podia fer servir per estudiar el que havien fet els folcloristes, no aprofitant-se dels folcloristes com feien molta gent, que se'ls copiava i tal i qual, però després de blasmava els folcloristes. Els folcloristes tenen coses bones i tenen coses dolentes, n'hi ha de millors, n'hi ha de pitjors, n'hi ha de tota manera, i erudits locals que tenen dos planes de costums del lloc. I jo me n'he fet tips de mirar les planes de costums del lloc, de pobles. Tamarite de nuestros abuelos, per exemple. Coses com aquestes, bueno, i tantes altres... aquí cada poble té el seu erudit local que ha fet un llibre, però o sigui que tot això hi és. I tot això s'ha de vigilar i s'ha de saber, però no per a copiar-ho i després dir que ho has fet tu. Però, esclar, enteneu, hi havia com dues categories amb això, com reproduint una mica la qüestió del folclore i dels folcloristes. Avui dia, clar, el folclore i els folcloristes se veuen d'una altra manera, entre d'altres coses, perquè la gent de literatura i de lingüística han agafat el poder del folclore en la seva investigació sobre la literatura oral. Llavors, el folclore és de lo més avançat que hi ha. Per altra part, a l'antropologia s'ha deixat de banda folclore, etnografia, etnologia, tot això són esgraons. Antropologia cultural, antropologia social, és el màxim. Pues ara, finalment, va vindre el patrimoni cultural. I això ja la dona com a carta de savi aquell que ho fa. Ja no és el folclorista. Clar que el folclorista tenia molts defectes, tots n'hi tenim de defectes, els uns en una època en tenim uns, els altres uns altres. Però s'ha de mirar l'època que era i com se feia i si estava en consonància amb el que es feia tot arreu o no. Hi ha autors, que Batista Roca mateix té unes coses magnífiques. Estudiar els itineraris, l'itinerari dels segadors, l'itinerari del blat, l'itinerari dels vinaters, tot d'itineraris. Feia unes coses molt boniques. Pues bueno, ell, clar, era un mix, una mixtura de folclorista i d'antropòleg, clar. Bueno, suposo que jo també. Mutatis mutandis, Sí. Clar, ell... Sí, perquè a vegades te presenta com antropòloga, etnògrafa... El que vulguis, vull dir, això són els graons que els uns menyspreen els altres. Mai ho havia vist jo, això. Amb cap ciència. El físic del segle XXI menysprea el del segle XX, el del XX, el del XIX, no. Han anat construint un sobre l'altre, però a l'antropologia ha passat això. No, no, això ho diuen els folcloristes, no, no, aquest era només etnògraf. Clar, quan se deien etnògrafs els altres folcloristes, doncs ja era molt, però quan un era etnòleg i no etnògraf, pues ja també era molt, i així s'han anat pujant els graons que ells mateixos s'han fet. És un tic de l'antropologia. Sí, coses que eren una mica... Sí. Una curiositat, el tema Aragó-Catalunya, sí. Alguna diferència de com s'ha treballat? Bueno, a Aragó van començar més tard aquest assumpte. El que passa és precisament el doctor Esteve, al portar-nos allà a fer el treball de camp, va provocar diversos treballs allí, gent que es va interessar, però també gent local. Per exemple, l'Àngel Conte, que jo el vaig trobar a Plan perquè havien allogat una caseta i estaven les seves germanes, els nebots i tot plegat, doncs després també s'hi va dedicar. Ja ell era professor allí a l'Institut d'Ainsa i doncs va fer una obra fabulosa, rescatant les danses, rescatant tot.
Però jo crec que d'alguna manera, si no li vaig provocar jo, per lo menos li vaig reforçar el que ell estava fent. Va ser molt bonic. Sí, i Aragó, la veritat, sempre l'he considerat com la meva segona casa, o la primera, si voleu que us digui, perquè ara visc a Graus, i vaig soc aquí cada setmana, però de fet visc a Graus. Però el que passa és que allí, vull dir, sempre m'han tingut bastant en compte, no? I el que jo he dit, doncs, soc també sòcia fundadora de l'Institut Aragonès d'Antropologia, a més de l'Institut Català d'Antropologia, però mai vaig poder. Me va agafar en una època que jo passava molta necessitat econòmica, vull dir, i llavors no podia fer donacions i tal, em vaig quedar molt escurçada i bastant a fora del nucli central, aquí a l'Institut Català d'Antropologia. I el d'Aragó, doncs, sempre m'han tingut molt en compte, el Museu de Bizanda, l'Àngel Gari, la Carmen Gallego, tots, vaig a qualsevol lloc i em diuen, sí, jo he llegit allò teu, perquè... Vull dir, i dius, allò no era tan important com això, però bueno, trobes que has influenciat, que les coses que jo vaig dir i que vaig fer, pues, encara ara doncs, hi ha gent que ho té en compte. I a més l'altre any, el setembre passat, que va vindre un a fer-me un reportatge de televisió, que feia un reportatge sobre les festes de Graus, que ja sabeu que les volen fer, voldrien que fossin patrimoni de la humanitat. Jo ja els vaig dir, totes les festes pel fet de ser-ho són patrimoni de la humanitat, però això no en tenen prou. Ja sabeu, els polítics sempre volen, pues, el patrimoni, lo màxim que hi hagi. I llavors, bueno, pues, me va fer una entrevista, que també va durar una eternitat, no sé si 2 hores, una cosa així, i va dir, ara ho entenc tot, aquesta d'això, aquesta... Oh, que bé que m'has descrit la festa, l'has analitzat de quina manera... Va, molt bé. I després un amic meu d'allí em va dir, diu, veus, ets antropòloga, què hi hem de fer? Sí, sí, resulta que pues, ho havia de fer, no? Mirar-ho amb ulls de l'antropologia, no? Pues aquestes són les coses. L'estudi de les festes per mi ha sigut una cosa molt important, perquè amb la festa he entès molta cosa de la societat i dintre de la dansa he entès molta cosa de la festa. És a dir, és com si fos tot una interpretació. La festa és una interpretació de la societat, la dansa una interpretació de la festa i al mateix temps de la societat. I clar, doncs, estudies la dansa i veus una profunditat fantàstica. Vaig tindre la sort de conèixer una gran etnocoreòloga que es deia Anca Jurkescu, de Romania, però que vivia exiliada a Dinamarca. I jo la vaig fer vindre diverses vegades aquí a l'Autònoma, perquè jo vaig donar uns cursos de postgrau d'antropologia de la dansa, jo no mai ho hauria cregut, però la gent me cridava per fer coses de la dansa i pensava, mare de Déu, però sí, sí, pues, he fet coses, he fet cursos sencers d'antropologia de la dansa, la qual, doncs pues, mira. Però es coincidia amb el Joan Serra a fer alguna cosa? Sí, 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 ell va ser el que ens va, per dir-ho així, contractar amb un postgrau que feien a l'Autònoma. I a l'aula de folklore, doncs també, aquesta aula de folklore també va ser... L'aula de música. Sí, bueno, l'aula de música, sí. Que jo vaig fer el folklore i també em vaig fer allà a Figueres, perquè va resultar que hi va haver un moment que em van dir, no, mira, aquí això ja està ple, però podries fer-ho a Figueres. Vaig dir, vale, però era demencial, perquè jo agafava el tren a les 4, si Déu vol arribava a Figueres, perquè un dia que havia caigut un arbre sobre la via, l'altre que s'havia cremat no sé el què, bueno, era espantós allò. Bueno, pues el cas és que d'això que vaig tindre uns alumnes fantàstics, però fantàstics. Sí, que els alumnes havien repetit el sí, que sí, sí. I bueno, i havia fet algunes conferències allí també, però era fantàstic. Era, fins i tot un any que hi va haver, que van deixar matricular-se gent que era de menys de 14 anys o així, o una cosa així. I em vaig trobar tot amb canalla i vaig pensar, mare de Déu, i ara què faràs? Perquè clar, és molt difícil. Doncs va ser magnífic.
Va ser magnífic, aquella canalla, van aprofitar el temps de quina manera i tots ens ho vam passar molt bé, tot, molt bé. I fixeu-vos, després agafava el tren a últim, el tren que sortia de la nit, algun any, però un altre no, algun altre any no ho vaig poder fer perquè llavors me van posar les classes més tard i ja no ens ho pegava l'últim tren. I em quedava gairebé a Vilafant, que hi anava a peu, a la carretera de Vilafant, a casa d'una amiga meva, la primera dona del Llorenç Prats, la Imma Pla. Pues, anava allí a casa seva, me deixava dormir allí, me n'anava aviat al matí, li donava de mamar al seu nano i me n'anava a córrer cuita cap al primer tren que sortia i venia aquí. Pues, o sigui, eren moltes hores al tren, moltes. De fet, aquesta assignatura la veu crear vosaltres per fer sí. Folklore als músics. Sí, que sí, música, sí, perquè al conservatori no? També existia aquesta assignatura. Al conservatori? Al conservatori el Josep Cribiller donava folklore. Ah, bé, sí. Llavors, pues, clar, es va fer el mateix aquí. I llavors, bueno, molt bé, sempre m'ho vaig passar molt bé, tots els anys, va ser realment molt maco. Mira, són aquestes coses que sempre te guardes un molt bon record, aquestes classes de folklore i les de, bueno, ni deien folklore, però era com, si diguéssim, una prèvia a l'etnomusicologia que després feia el Jaume Ayats. Perquè el Jaume Ayats va anar a estudiar a París, i llavors doncs va estar molt bé perquè ell ja era violinista i bueno, molt bé. I ara és el director del Museu de la Música. No ens has parlat gaire de... Bueno, de què? Coses, no, no. Una de les teves especialitats són les advocacions marianes i aquestes coses, no? Ah, bueno, vols dir les... Sí, s'ha portat allà alguna cosa. Ah, no, no, això de per bruixa medicinera. Ah, bueno, és... Una altra cosa, això. Sí, això va ser molt bonic, perquè, bueno, el Josep Boia, que ha estat alumne meu, bueno, és que jo tinc alumnes de tot arreu, eh? Una vegada vaig haver d'entrar a la Generalitat, al Palau de la Generalitat, que havia de donar una conferència, una cosa de teatre, també molt rara, que va sortir de sobte i de sobte va desaparèixer, i llavors vaig anar allí i m'havia descuidat el carnet d'identitat. I el mosso que estava a la porta em va dir, apa, doctora Roma, passi, que ja la coneixem. I vaig estar tan contenta, perquè vaig dir, fixa't tu, a tot arreu trobes alumnes. I el bo que te... El mosso de la porta era alumne. Sí, sí, sí. Havia estat alumne meu. O sigui que bueno, tan divertit. I bombers, i de tot, he tingut de tot. Metges, de tot el que vulgueu. Doncs pues, bueno, aquí, i llavors el Josep Boia, va insistir que es fes amb aquesta exposició que era tan maca de les bruixes, que bueno, jo penso que va ser una cosa molt bonica, molt ben feta, a més, pues, això que va fer l'Agustí Alcoverro, que després va ser director del Museu d'Història de Catalunya, i, doncs bueno, va consentir que hi hagués un àmbit de cultura popular, la bruixa i la cultura popular. I llavors es va dir, ara és l'hora de treure el que Batista i Roca va fer. I llavors vaig treure, bueno, va ser molt més llarg el que vaig fer, el que passa és que aquí em van dir que escurcés-se. I llavors va haver-hi un àmbit molt bonic, que el Josep Boia doncs, ja tenia més o menys aparaulat, jo també hi vaig intervindre, va ser una cosa molt bonica, molt, i a més va resultar que van vindre aquí a la fonoteca per cançons de bruixes, cançons que hi haguessin bruixes i tal i qual, i només n'hi van trobar una que no d'això. I llavors jo li vaig preguntar al Salvador Revés, que és un pau de ciència, i li vaig dir, escolta, quines cançons són? I em va dir, mira aquesta i aquesta altra, i una del Carboner, que unes nines, les tres ninetes i el Carboner, bueno, i llavors vaig dir, bueno, però ara això qui ho canta, perquè ho vaig agafar del llibre del folklore de Catalunya de l'Amades, hi havia la transcripció,
I llavors, bueno, doncs, dic, bueno, però saps el que? El meu home m'ho va gravar, ho vaig portar allà al museu i el Galdric un dia entra a l'exposició perquè li van dir que hi havia una cornamusa i llavors va entrar a l'exposició i diu, calla, diu, sí, aquesta és la mama, estava cantant jo, no, bueno, el gravat, però estava cantant les cançons aquestes de la bruixeria. I doncs les fitxes d'en Batista i Roca, a més, és interessantíssim perquè vaig fer la comparació entre el que havia dit Ancels Gomis un segle abans i el que deia Batista i Roca un segle després. Com havien canviat les tendències de com tractar les bruixes, el que deien els capellans, en fi, maquíssim, perquè hi havia molts capellans que eren, diguem-ne, solidaris amb el seu poble i creien el mateix. El que passa és que tenien més armes, les armes de la religió, per a vèncer les bruixes, no? Però estaven al mateix nivell i creien el mateix. No, no, tu sobretot no t'assustis, agafa aquest llibre i no sé què, coses com aquestes. En canvi, n'hi havia d'altres després que ja eren absolutament escèptics de tot això. Ah, això són tonteries, això, supersticions, això, no sé. I llavors, pues, clar, i com havia canviat de ser una cosa, pues, contra les collites, les pedregades i totes aquestes coses, havia passat a ser més aviat contra la salut de la gent, amb el mal donat. I així, doncs, els càstigs de les bruixes, com va ser l'últim cas de bruixeria, de bruixa linxada, que va ser a Masquefa. A Masquefa encara resultava que ell posava el cas de Biosca, de Biosca que hi va haver, que va ser a 1808, però hi va haver la invasió francesa i llavors allò es va deixar, va ser horrorós perquè van agafar una dona que havia amenaçat el Montforner, perquè no li havia donat pa i llavors se li va morir el fill. I llavors la van linxar, bueno, la van perseguir i tal, i la van lligar amb un post que hi havia allí al costat del riu i van cremar-la, però ell es va desfer i se'n va anar, i es va refugiar a casa del mossèn. I el mossèn la va tindre fins que el poble es va calmar. Va tornar a sortir, la van tornar a agafar i la van tornar a lligar allí i es va tornar a escapar i tal. Però la tercera vegada que va intentar escapar-se, que es va escapar, la van tornar a agafar i va dir, sí que no va haver-ho, sí. Però que això era Biosca, però era 1808, això era bastant tard. Però Masquefa va ser a cavall entre el segle XIX i XX. Me sembla que era a primers del segle XX. I diu, l'assumpte encara està als tribunals. Això ho deia ell, que la seva germana li havia fet la fitxa, havia preguntat als anys 15. Ho havia això ho deia els Cels Gomis. No, això ho deia el Batista i Roca. El de Masquefa ho deia en Batista i Roca. Yeah. O sigui, imagineu-vos casos com aquests que eren a començaments del segle XX. I clar, doncs, hi havia tantes coses tan interessants, vaig agafar tot el bloc de lo que ell tenia de punts de la bruixeria, clar, no m'ho van deixar posar tot, però interessantíssim. I clar, doncs, aquestes coses doncs, totes te creen doncs, l'afany de fer una nova recerca i tant. I ara estic amb això dels bojos una altra vegada, acabo i he començat, no? Estic fent un inventari dels bojos de la Ribagorça i a més n'estic creant jo de nous els bojos del Sant Crist de Graus, la música l'he fet jo. I estic contentíssima d'haver-ho pogut fer. I bueno, doncs ja veieu. No sé què vos diré més, sembla que ja està bé, no? Doncs pues, va.